Molt bona tarda a tots i, en primer lloc, gràcies per ser aquí. El meu nom és Jaume Reventós, jo sóc membre de l'Institut d'Estudis Catalans de la secció de Ciències Biològiques i avui organitzem aquesta sessió de dades mèdiques d'intel·ligència artificial i salut digital. Això forma part d'aquesta sessió del cicle de dimarts dimarts de la ciència que organitza la secció de Ciència i Tecnologia i, en particular, dirigida doncs, per al doctor Bruna i la doctora Ventosa, que són per aquí l'audiència. En aquest cas concret d'avui, ho organitzem en col·laboració amb la secció de Ciències Biològiques, que agrupa les Ciències de la Vida i les Ciències de la Salut. El tema d'avui és particularment interessant per nosaltres, jo soc metge, i sensible a la vegada, perquè se'n parla molt ara, que ja sembla ser que l'emergència de la intel·ligència artificial, quan aquesta té possiblement uns 70 anys d'antiguitat, però ara ha sorgit justament perquè sabem que la capacitat de càlcul és ja il·limitada degut a la informàtica quàntica i, per tant, sabrem que podrem fer tots aquests càlculs, aquests milers i milions de càlculs que necessitem per treure conclusions. De tot plegat, d'això d'aquí, hem de saber que, com amb una reacció enzimàtica, doncs, per tenir un bon producte hem de tenir un bon substracte. El substracte, en aquest cas, són les dades mèdiques. I, per tant, hem de tenir unes bones dades dels pacients, les que es recullen cada dia a les consultes de milers i milions de llocs de treball i de metges i d'empreses i de tot. Hem de tenir unes bones dades perquè després es manipulin com es manipulin, surtin un bon producte, un bon resultat. Per tant, no és excusa el pensar doncs, que les dades les tenim de qualsevol manera, com diuen els anglesos, allò del garbage in, garbage out. Si fiquem porqueria per un costó, la tractem molt bé, sortirà porqueria per l'altre. Per tant, és crític i és molt important això d'aquí. Per tant, per no allargar-me gaire, voldria resumir aquesta sessió d'avui en quatre parts, que són les representades pels quatre conferenciants que tenim, els quatre convidats, els que vull agrair una vegada més la seva participació. La primera part seria sobre les dades, sobre el to be or not to be de les dades. Tenim el millor expert, que ja us el presentaré en el moment d'iniciar cada conferència d'ells, sobre com es recullen, com les podríem recollir, com podríem millorar aquesta adquisició i aquest manteniment de les dades. La segona serà sobre què hem fet fins ara i no necessitem la intel·ligència artificial perquè abans hem tingut durant molts anys estadística i informàtica que es nodreixen també d'aquestes mateixes dades. Per tant, les teníem que tenir bé ja en aquell moment per treure conclusions. També ens parlaran de les conclusions que hem tret fins a aquest moment. La tercera serà ja doncs, la intel·ligència artificial, dels exemples més clars que podem veure avui, que s'estan fent en algun lloc reduïdament, perquè les dades no són les millors a cap país del món en aquest moment. I finalment la quarta serà sobre el que seria potser exacerbació de la intel·ligència artificial en el sentit de parlar de bessons digitals. Els digital twins són les còpies exactes doncs, de les persones, de tots els individus, per fer bàsicament el que no hem fet en medicina molt, que és simulació. I en medicina fem més assaig-error quan en el fons hi ha una vida pel mig. Per tant, ens hauríem de replantejar perquè no hem fet simulació. Jo crec que l'últim conferenciant doncs, ens parlarà de bessons digitals i de simulació. Per tant, ja per no allargar-me més, passem i us voldria presentar el primer conferenciant. És el doctor Jordi Piera. El doctor Jordi Piera és doctor en informàtica i en economia i és director de l'Oficina d'Estratègia de Salut Digital del Servei Català de la Salut. És la persona a qui podreu, en el torn de preguntes, Jordi, preguntar-li per què s'ha de fer amb les dades, com ho podem fer millor, què farem en el futur immediat amb les dades per tenir-les a punt perquè entrin els algoritmes que veiem cada dia per tot arreu i ens donin respostes per millorar la medicina i la prevenció de la malaltia. Llavors, doncs, sense més, Jordi, si vols passar per aquí dalt. Bueno, com us deia el Jaume, a mi em toca una mica fer-vos aquesta introducció sobre el tema de les dades. Jo parlaré una mica de la situació actual i fins on hem estat capaços d'arribar després de molts anys d'experiència de fer servir sistemàticament aquestes dades de salut a nivell del sistema de salut de Catalunya. Heu de pensar que, encara que no ens ho sembli, estem molt més avançats que molts d'altres països i regions d'Europa en l'ús d'aquestes dades i la meva idea és que reflexionem una mica sobre aquest tema. Així doncs,
La meva intenció és que primer reflexionem una mica sobre aquests tipus de dades en salut que gestionem en els sistemes de salut, d'on venen, com les adquirim i en quina situació estan. Després parlarem una mica de quins problemes trobem quan les anem a fer servir, aquestes dades, problemes de qualitat que són coneguts i àmpliament investigats. I després us explicaré què és el que hem plantejat per posicionar-nos millor de cara al futur, que per nosaltres és la gran revolució que estem tractant d'impulsar des del Servei Català de la Salut per refer aquesta arquitectura d'informació en salut. Jo us diria que podem distingir cinc grans grups de dades, no? I segur que tots els que heu treballat amb dades de salut podeu reconèixer o emmarcar-les en alguna d'aquestes famílies, no? Una família molt clara de tota la imatge digital, la imatge diagnòstica, una altra família que és la de la monitorització de pacient, el medical device. Estem parlant d'aparells mèdics homologats, molt precisos, com els que fem servir en entorns d'UCI. Després vindria tot un altre gran bloc, segurament el més gran de tots, que és tot el que té a veure amb la història clínica. Em salto un, vaig al dels resultats de laboratori i aquí jo inclouria també tota la part de les òmiques, de la genòmica i de més, també dades molt acurades i molt precises. I després tot un gran bloc d'informació, que és la informació que recullen els ciutadans per si mateixos amb tots aquests rellotgets i aparatets, no? Que ara li diem de wellness o que monitoritzen el nostre benestar i que malauradament ens costa molt de lligar aquestes fonts d'informació amb totes les altres fonts d'informació. Jo crec que podríem escriure una frontera, una separació molt clara entre els altres quatre grans blocs i el bloc de dades que recull el pacient directament. Això és d'una proposta de projecte que vam fer temps enrere. El doctor Cano està allà darrere, ho vam preparar. Ell no se'n recorda, em mira amb cara de que no se'n recorda, però ho vam enviar una proposta del National Institute of Health temps enrere i és una mica una reflexió de quines són la qualitat d'aquestes dades versus la localització on es produeixen i versus també l'estat de situació del ciutadà o pacient, no? I bé, la conclusió a la que arribem és que com més crític està el pacient i en un entorn més agut, en aquest cas posant una unitat d'intensius, més qualitat de la dada tenim, més monitorització del pacient tenim, a més la recollim amb aquests aparells que abans dèiem, que són molt homologats, molt precisos, ta, ta, ta. I a mesura que anem baixant la piràmide, no?, i ens anem acostant al pacient o al ciutadà que es troba bé, que està en l'entorn comunitari i que per tant no necessita tenir massa relació amb el sistema de salut, doncs aquests no tenim massa informació i tots aquests aparatets que dèiem doncs, van guardant les dades en uns núvols privats por ahí que no acaben de tenir relació amb la informació que nosaltres maneguem a nivell de sistema de salut. La reflexió que hem de treure aquí és que al final la majoria de la informació que tenim per gestionar la salut dels nostres ciutadans i ciutadanes és la informació que recollim a partir de les històries clíniques electròniques i de tots els subsistemes que conformen la història clínica electrònica, no? La història clínica electrònica ha aportat molts avantatges a l'hora de fer assistència en salut. Nosaltres diem que és un sistema de sistemes, però és un sistema de sistemes que és molt complex. És molt complex perquè lliga a diferents solucions tecnològiques que s'han construït a partir de models o se sustenten en estàndards d'informació, en models d'informació que són diferents. I quan tractem de lligar-les i més o menys donar una continuïtat, ens costa molt de fer-ho. A més, veieu que
Hi ha tres coses que les he posat una mica en cursiva, que són les dades de la recerca, i amb això vull dir que en molts contextos del sistema de salut les dades de la recerca les continuem tenint a banda, en carpetes personals, en col·leccions privades, en el biobanc, no acaben d'estar juntes a les dades que maneguem al sistema de salut. Després tenim totes aquestes noves solucions digitals, les apps de salut, les solucions de telemedicina i de més, que també tenen les seves pròpies bases de dades i que continuen sent silos d'informació, no? I el que al final m'agradaria que entenguéssim tots és que, malauradament, la informació de salut dels ciutadans i ciutadanes, en aquest cas de Catalunya, la tenim repartida en moltíssims silos d'informació. I que ajuntar-les i tractar de donar una continuïtat en aquestes dades se'ns fa molt difícil, perquè us feu el càrrec en un context d'un hospital terciari, estaríem parlant més o menys d'uns 800 silos d'informació, és a dir, un hospital com l'Hospital Clínic de Barcelona, o com la Vall d'Hebron, com Can Ruti, uns 800 silos d'informació. Això és a partir d'una enquesta que vam fer en alguns d'aquests centres, no? Evidentment no és un número exacte, però són moltíssims silos. Imagineu-vos tot això pels 69 hospitals que tenim, no? És bastant dramàtic. I les històries clíniques per dins, els informàtics i la gent que treballem en tractar de donar-los una coherència, les vivim així, no? Cadascun d'aquests fils l'hauríem de viure doncs, com quan connectem dos sistemes, no? I aquests fils segurament serien això que li diem interoperabilitat, que és quan, bueno, tractem de moure informació de A a B, el fil que ho connecta és aquesta interoperabilitat, no? Doncs, no som només nosaltres, això és d'un director de sistemes d'informació, un tuit que va fer allà en l'any 2021, en temps de pandèmia, un director de sistemes d'informació molt conegut dels Estats Units. El problema que té tota aquesta fragmentació de les dades en salut és que, les dificultats que tenim a juntar-les, és que deriva en problemes i preocupació sobre la qualitat de les mateixes, no? I la literatura científica està plena de marcs d'avaluació de la qualitat de les dades que prové de les històries clíniques, així com d'estudis que demostren la mala qualitat de la informació que tenim que prové de les històries clíniques, no? I com us deia, aquesta continua sent la primera font d'informació que tenim. Hi ha un estudi en concret que us l'he marcat relativament nou, de l'any 2016, que us l'he marcat així una mica diferent. És el que nosaltres en informàtica mèdica li diem el framework de Kahn, que és segurament un dels marcs d'avaluació, el marc d'avaluació de la qualitat de les dades procedent de les històries clíniques més conegut i més reconegut, i el que enguany s'implementa més. Aquí també us he volgut portar alguns estudis que parlen de temes relacionats amb la qualitat de les dades en salut. N'hi ha un, aquest és relativament antic, després també us he portat l'actualització que s'ha fet, on parla de que pràcticament el 50% de la informació que hi ha a la història clínica és informació duplicada, és a dir, el que ve darrere el metge o metgessa o infermer o infermera o el professional de la salut que ve darrere teu té molta tendència a copiar i enganxar part del que s'havia trobat anteriorment. El segon estudi que us he portat és un estudi d'un hospital ginecològic a Iran. M'agraden molt els papers que fan a l'Iran. En aquest cas, el que és sorprenent d'aquest estudi és el títol del mateix, no? Que ve a dir alguna cosa així com la informació de salut que tu omples avui a la història clínica pot no tenir cap mena d'utilitat demà, i justament és per la mala qualitat amb la que aquesta informació es registra. I ara us faré alguna reflexió de per què penso que passen aquestes coses, no? I l'últim, bueno, són els americans, no? Que a grans problemes, grans solucions, ells diuen, escolta, nosaltres no tenim temps de documentar bé la història clínica, doncs anem a posar-nos un auxiliar documentalista al costat de cada metge que vingui darrere nostre documentant bé la història clínica. Al final,
l'interès tampoc és documentar bé la història clínica, ja ho sabeu, l'interès és facturar bé tots els episodis i treure el màxim possible de l'asseguradora. Aquesta és l'actualització que us deia de l'estudi dels duplicats. Aquest estudi és de l'any 2022 i aquí, bueno, buscant curs clínic de les clinical notes, que diuen els anglesos o els americans de la història clínica, i us ho he marcat en vermell. Acaben trobant una altra vegada que un 50% de la informació que tenim a la història clínica és duplicada ara amb el doctor Carot Sanz i amb algun dels nostres estudiants de doctorat. Estem replicant aquest estudi amb dades de Catalunya, en concret amb dades de la primària, per veure si això a nosaltres també ens passa, que malauradament em temo que ens passarà si es compleix aquesta cadena d'estudis, no? Llavors, les reflexions de per què ens està passant això. La primera és en relació a problemes relacionats amb l'enginyeria i amb com estan fent aquests sistemes. Tenim sistemes de recollida d'informació on l'experiència d'usuari i les interfícies d'usuari no faciliten aquestes recollides d'informació als professionals de la salut. Per una altra banda, tenim problemes, com us deia ben al principi, de que no estem fent servir uns estàndards comuns per representar el coneixement clínic en el plano tècnic. És a dir, així com en altres negocis o en altres sectors industrials hem estat capaços d'arribar a un acord de com representar els nostres conceptes principals de negoci, i un exemple molt clar és la banca, anem tots amb la nostra targeta i podem treure diners arreu del món, o som capaços de connectar-nos a internet i comprar un bitllet d'avió a qualsevol companyia aèria, estigui on estigui establerta al món. En salut no hem estat capaços de posar-nos d'acord en com representem la pressió arterial en el plano tècnic. Hem començat o hem fet algun esforç amb els diagnòstics, amb els procediments, estem fent servir l'SNOMED o les terminologies i vocabularis estàndards per definir parcialment algunes parts del domini del coneixement de la medicina, però segurament no és suficient per modelar tot aquest coneixement en el plano tècnic. Val? Aquesta és una de les mancances que tenim. Tenim problemes culturals també. Els professionals no els hem format prou en com es documenta una història clínica. Hi ha molt de còpia-pega, no? De còpia i enganxa. I després, bueno, tenim problemes d'organització. Els professionals, si tenim que han de veure un pacient cada 6 minuts i a més ens hem tornat bojos demanant-los que recullin moltíssima informació estructurada, no donen a l'abast, no? Segurament algun dia hauríem de pensar-nos de treure els ordinadors de les consultes, que al final són una barrera, no?, per l'acte assistencial, deixar una Alexa o un bitxo d'aquests que escolta, que vagi escoltant la conversa entre el metge i el ciutadà, i que després això es vagi recollint en uns formularis estructurats, no? i al final de tot de la consulta validar-ho i humanitzar una altra vegada una mica més l'acte assistencial. El problema que tenim amb aquesta manca de qualitat de les dades d'en salut o amb aquests dubtes que podem tenir sobre la qualitat de les dades en salut és que si no les entenem, aquestes dades, vol dir que les hem de reinterpretar. I això amb molts projectes de ciència de dades ens passem entre el 60 i el 80% de cada projecte mirant què volen dir aquelles dades, netejant-les, li diem, no? Estem netejant les dades. Bueno, netejant les dades vol dir que anem introduint biaixos, no?, en aquesta recerca que fem o en aquesta pràctica assistencial que fem. I el problema és aquest, que les reinterpretem. I si fóssim, doncs, bueno, molt, molt robustos en la manera de fer, segurament no les hauríem de fer servir, no? Una mica en la línia del que deia aquest paper que us he ensenyat dels iranis, no?, que diu que el que omplim avui demà potser no és útil, perquè si ho hem de reinterpretar potser no ho hauríem de fer servir. Aquí us he volgut també portar un altre estudi. És un estudi d'uns americans, també molt recent, que treballen en el marc de l'oncologia i que aquesta gent ha posat una mesura a la interoperabilitat. La interoperabilitat és la capacitat que tenen dos sistemes de parlar-se entre ells, no?, i quanta informació s'entén quan la mous d'una a l'altra. I ells diuen que quan la mous entre dos sistemes que són de la mateixa marca però instal·lacions diferents, tan sols un 68% de la informació s'entén.
però és que quan mous la informació entre dos sistemes que no són de la mateixa marca, només un 22% de la informació s'entén. Imagineu-vos el problema, perquè avui en dia estem fent assistència amb això i fent recerca amb aquest nivell d'enteniment de les dades. I aquí teniu un exemple. Us he volgut posar un parell d'exemples que són bastant fàcils. No? Aquest és les mateixes dades, en aquest cas d'una solució de farmàcia a l'entorn hospitalari, a l'entorn de l'atenció primària i en l'entorn d'una APP de pacient, la mateixa informació, com en aquests sistemes, es guarda o s'emmagatzema de maneres diferents. I és perquè no ens hem posat d'acord amb com fer-ho. O un altre problema, que és quan tenim moltes solucions, i això tots els que heu treballat amb sistemes d'informació o amb salut ho heu viscut alguna vegada, les migracions d'un sistema a un altre. No? És a dir, tu vas guardant les dades d'una manera en el teu sistema i ho fas durant molts anys, i t'hi dediques molt, però arriba un dia que et diuen bueno, això ja no corre, és obsolet, hem de migrar-ho a una solució nova, i quan t'ho emportes a la solució nova, malauradament la meitat del que havies recollit es perd perquè no es pot transformar. No? És un altre problema que tenim de l'aproximació aquesta que tenim avui a les dades. Llavors, mirant al futur, o sigui, no tot és dolent ni tan greu, i després el Gerard us dirà moltes coses que hem estat capaços de fer amb les dades tal i com les tenim avui. L'exdirectora de la NHS Digital Academy al Regne Unit, la Rachel Danscombe, va dir que hem de considerar que les dades són de per vida i que les dades haurien de seguir els pacients, els ciutadans, i no estar enterrades en tots aquests sistemes, en tots aquests silos d'informació. Les dades ens haurien d'acompanyar, i que si això ho prenem com un principi, dissenyarem i construirem i aprovisionarem els sistemes d'una manera diferent. I aquí jo crec que això es representa d'una manera molt gràfica i molt senzilla. La situació actual és la que teniu a l'esquerra de la pantalla. Tenim moltíssims sistemes, abans us he dit, o silos d'informació, tants com 800 en un hospital terciari, que cadascun d'aquests sistemes té la seva pròpia capa de dades, i aquesta capa de dades emmagatzemada seguint uns estàndards, ves tu a saber quins. I a partir d'una interoperabilitat limitada, en recordeu-vos allò que us he dit de si és el mateix sistema, 68%, si són marques diferents, només un 22%, intentem que es comuniquin, i això és com ho estem fent fins ara a tot arreu del món. Però hi ha una visió diferent, i és la visió que teniu a la dreta, que és: som capaços de pensar una manera comuna de representar aquest coneixement clínic en el plano tècnic? Som capaços de pensar en un esperanto, i sé que l'esperanto no és un bon exemple perquè no va tenir molt d'èxit, no? Però som capaços de trobar un esperanto que ens ajudi a representar el coneixement clínic en el plano tècnic i al voltant d'això construir les solucions? Si aconseguim això, farem que les dades puguin volar d'una aplicació a una altra, que si les aplicacions deixen de ser vàlides o passen a ser obsoletes tecnològicament, les dades continuaran vives i podran continuar seguint els ciutadans. I per fer això hi ha un conjunt d'especificacions, que és això que teniu allà a la dreta, que posa Open Air o Open EHR, que és el conjunt d'estàndards que permeten fer això. I és un conjunt d'estàndards que a nivell de Catalunya hem decidit anar cap aquí. La idea és, el que nosaltres diem, a més, no és només això, és anem a construir una plataforma oberta. I la plataforma oberta significa que no només emmagatzemarem les dades en un format obert, i de manera que a tot arreu, a totes les aplicacions seran consistents, sinó que a més, en aquestes dades, d'acord amb unes regles preestablertes i molt clares i molt robustes, i evidentment preservant la privacitat i la ciberseguretat de les dades i el control de les mateixes per part dels pacients, deixarem a la indústria i a tercers construir solucions al voltant d'aquestes. És a dir, no deixarem les dades tancades, socialitzarem amb el nostre ecosistema aquests models d'informació perquè terceres parts
els puguin fer servir. D'aquesta manera, fomentar la innovació en el nostre ecosistema, perquè no volem tancar-les, volem que l'ecosistema pugui innovar al voltant de les dades de salut, fer recerca i poder fer negoci també. La plataforma, aquesta idea de la plataforma oberta és quelcom que té una pinta així, no? És una plataforma que fa servir els estàndards de representació del coneixement clínic de la manera més adequada depenent del context on es troba. I d'aquesta manera assegurem que, bueno, que les aplicacions, independentment d'on estiguin, puguin consumir-les i que el pacient, al final, pugui transicionar de manera molt més fàcil pel nostre ecosistema. Les primeres pedres per fer això ja les hem posat. A Catalunya ja hem aprovisionat un repositori de dades clíniques que funciona d'acord amb aquest paradigma. Estem migrant les nostres dades d'història clínica compartida a Catalunya sobre aquest nou paradigma i estem aprovisionant les noves solucions que comprem de la indústria també amb aquest nou paradigma i, a més, tenim intenció de construir una nova història clínica electrònica que doni resposta a les necessitats de tot el sistema de salut de Catalunya sobre d'aquest paradigma. I aquesta és l'última. Nosaltres diem que aquest exercici, l'exercici que ens toca fer ara, és la tercera generació d'històries clíniques. I fixeu-vos, la primera generació vam passar de paper a digital i vam canviar la carpeta de paper per unes carpetes digitals on eren pràcticament tot documents de text, solucions molt verticals de la institució sanitària, la solució del clínic, la solució del Valle, la solució de la primària, entre elles no es parlaven. Aquesta va ser la primera generació. La segona generació va ser quan ens en vam adonar que necessitàvem col·laborar, que els pacients es mouen, que havíem de tenir una continuïtat assistencial entre totes aquestes institucions. I vam construir la història clínica compartida de Catalunya i des de l'any 2006-2007 venim alimentant aquesta història clínica compartida de Catalunya. Però la venim alimentant amb aquestes limitacions que us deia abans. És a dir, som capaços d'enviar allà segurament un 22% de la granularitat de la informació que realment podríem enviar. Hi ha una part molt important que l'estem perdent. La tercera generació és aquesta generació que estem construint ara, on és capdalt per nosaltres construir aquesta infoestructura. No anem a construir una infraestructura tecnològica, anem a construir una infoestructura de dades de salut on les normalitzarem i el coneixement clínic, després de consens amb els clínics, ho traslladarem en el plano tècnic. I si som capaços de fer això, pensem que serem capaços de que les innovacions que ara mateix queden en pràctiques pilot i petites que no acaben d'escalar, escalin, que serem capaços de fer atenció centrada en el pacient i que al final, bueno, farem una millor atenció pels nostres ciutadans i ciutadanes. I amb això acabo i, bueno, moltes gràcies per la vostra atenció i espero que us hagi resultat interessant. Moltes gràcies, Jordi. Passem a la següent presentació. El doctor Gerard Carot és doctor en farmàcia. És una persona que té una carrera d'investigació per una banda, però també d'investigació amb dades més recentment, dels últims 15 anys o 20. I ell és director i investigador del grup DS3, que és el grup de dades, d'estudi de dades del Departament de Salut, del CatSalut, i ens parlarà una mica d'aquesta segona fase, de tot el que s'ha assolit en aquest moment fins ara, abans de que entri l'intel·ligència artificial, de tot el que hem pogut fer i aquestes coses que no agraden gaire dir als companys metges, de dir que també es curen malalts des dels despatxos, no? És així o no? Tu ho creus? Doncs endavant. Gerard, gràcies per ser aquí. Bé, moltes gràcies. Sí, efectivament a mi em toca exposar un ús de les dades una mica més prosaic, i del qual normalment genera una mica de rebuig, que és aquest dels despatxos, aquest més administratiu, però
que efectivament doncs, també salva vides i té un impacte importantíssim en la població. No podrem explicar tot el que s'ha assolit, com comentava en Jaume Reventós, però sí que us he portat alguns exemples per il·lustrar això. Bé, quan pensem en l'ús de dades en medicina, la imatge doncs, que ens ve al cap és el professional sanitari fent ús de totes aquestes dades que explicava el doctor Piera per prendre la millor decisió per als seus pacients, la millor decisió pel tractament, pel diagnòstic, etc. No? És a dir, fent ús d'aquestes dades de... Em feia molta gràcia utilitzar això. D'aquestes dades de diagnòstic per imatge, de laboratori, genètiques, de la història clínica, etc, per prendre la millor decisió pels seus pacients. Però les persones que estan en un despatx prenent decisions sobre assignació de recursos, sobre d'uns recursos que són limitats, sobre quants recursos posem aquí, quants posem allà, en quina quantitat, etc. Aquestes persones també haurien de fer ús de dades per prendre aquestes decisions. És a dir, de la mateixa manera que avui en dia considerem una irresponsabilitat o no concebem que un professional sanitari pugui tractar un pacient, pugui prendre decisions clíniques sense mirar les seves dades, també ens hauria de semblar una irresponsabilitat que un gestor prengués aquestes decisions sobre la gestió del sistema de salut sense mirar les dades. I això, a més, té conseqüències no només en un pacient, sinó que potencialment té conseqüències en tota la població o en un conjunt molt gran de la població. I aquestes conseqüències no només són econòmiques, que és el primer que ens ve en el nostre imaginari, no? De fer un sistema de salut més eficient gràcies a la utilització doncs, de les dades, de l'eficiència, etc, sinó que també té impacte en els resultats de salut de les persones. Llavors, no he volgut seleccionar molts exemples, de fet, només n'he seleccionat 3, perquè és un terreny poc conegut de l'ús de les dades i que, a més, implica doncs, entrar en el terreny de l'estadística, de l'epidemiologia. No? Quan passem d'aquesta mirada del pacient a la mirada de tota la població, estem obligats a entrar en aquest realme una mica abstracte de l'estadística i de l'epidemiologia. Per tant, he seleccionat 3 exemples reals d'utilització de les dades amb un impacte en la salut de la població des del punt de vista de la gestió. Bé, el primer fa referència a l'equitat en la prestació de serveis de salut. A Catalunya som, crec que això ja està una mica desactualitzat, crec que ja som 8 milions d'usuaris del sistema de salut de Catalunya i aquests usuaris del sistema de salut de Catalunya estan repartits o estem repartits en 374 àrees bàsiques de salut, cadascuna de les quals en principi té assignat un equip d'atenció primària. I el CatSalut per l'atenció primària doncs, té un pressupost que òbviament és limitat, no és una aixeta oberta que pugui rejar doncs, ad aeternum. Per tant, toca prendre la decisió de com s'assignen els recursos a cadascun d'aquests equips d'atenció primària. I la forma tradicional, la forma més directa, el que ens ve de seguida al cap quan intentem fer aquesta operació, doncs és tants caps, tants barrets. No? És a dir, quanta gent hi ha assignada, quants ciutadans hi ha assignats en aquest equip d'atenció primària, per tant, quants professionals de salut necessito. Però resulta que l'estat de salut de la població de Catalunya no és homogènia. És a dir, Catalunya, malauradament, com a tot arreu del món, la qualitat de salut mitjana dels seus individus, dels seus ciutadans, no és la mateixa depenent del lloc on estiguin vivint, on hagin nascut. Si ens fixem només, ja no agafant 2 punts de Catalunya, diguem, separats, un punt rural i un punt urbà, sinó dins de la mateixa ciutat, si comparem la població assignada en un equip d'atenció primària doncs, del Carmel, en aquest cas, amb la població assignada a l'equip d'atenció primària de Sarrià, podem veure diferències importants en, per exemple, en la prevalència de diabetis o en la prevalència d'hipertensió arterial o fins i tot en la polimedicació. És a dir, el percentatge de pacients
d'aquell equip, atesos per aquell equip d'atenció primària que té dins del seu pla de medicació més de 10 principis actius. Això ens està indicant que l'estat de salut d'aquests dos barris d'una mateixa ciutat no és el mateix. I, per tant, les necessitats assistencials d'aquestes persones tampoc és la mateixa. Per tant, si estiguéssim assignant els recursos exclusivament de forma capitativa, no? Tants caps, tants barrets, estaríem incorrent o estaríem incrementant les desigualtats en salut, perquè les persones que viuen en aquest barri tindrien una major probabilitat o una menor probabilitat, perdó, de no veure satisfetes les seves necessitats assistencials. Llavors, com ho resolem, això? Doncs, afortunadament, malgrat tot aquest desgavell que tenim de dades, encara podem fer ús d'aquest 22% de les dades i ens permeten contribuir a resoldre aquest trencaclosques o minimitzar aquestes inequitats o aquestes diferències. Existeixen unes mesures estadístiques que es diuen case mix tools, agrupadors de risc, que el que pretenen és resumir la complexitat clínica en base als diagnòstics crònics aguts que té una determinada persona, en base a l'acumulació de diagnòstics, resumir-la en un únic índex que ens pugui donar una idea de quina serà la complexitat clínica d'aquesta persona, d'aquest ciutadà. En una col·laboració entre l'Institut Català de Salut i el Servei Català de Salut es va desenvolupar ja fa uns anys aquests grups de morbiditat ajustada que el que pretenen és fer això, trobar una xifra, un índex escalar que va de menys a més, que pugui ser assignat a una persona i que resumeixi la complexitat clínica d'aquella persona. Si agafem tota la població de Catalunya, perquè afortunadament a Catalunya tenim un sistema sanitari públic amb una xarxa d'atenció primària molt potent, per tant tenim informació clínica de pràcticament tota la ciutadania, agafem els nostres ciutadans atesos, diguem, els endrecem de menys complexos a més complexos d'acord amb aquest índex, podem dibuixar una piràmide d'aquestes característiques en què creem uns grups de conveniència, en el que, per exemple, dalt de tot tenim l'1% de la població catalana més complexa clínicament, és a dir, amb una càrrega de malalties més gran. Per sota tenim, hem decidit posar-hi el 4% de la població una mica menys fotuda, per dir-ho d'alguna manera, i anem tirant avall fins a arribar en aquest gruix de la població. Quan intentem estudiar què ha succeït amb aquestes persones al llarg d'un any, les xifres, els números, ens demostren que les coses no es produeixen perquè sí. I, efectivament, les persones que tenen un estat de salut més precari, una complexitat clínica més gran, tenen també una mortalitat més gran anual que la resta. Però no només això, sinó que el nombre de visites a l'atenció primària, que és una de les coses que volíem resoldre per decidir quin pressupost assignem o quins recursos assignem a cada equip d'atenció primària, doncs també està relacionat, com era d'esperar, amb la complexitat clínica d'aquestes persones. És a dir, les persones de major complexitat fan un promill de 30 visites a l'atenció primària a l'any, les de menys de 20, fins a arribar a la població que considerem més o menys sana, que de promig té 1,7 visites, i així anar fent. Però no només el nombre de visites, sinó que aquests indicadors d'hospitalització, visites a urgències i quantitat de principis actius en el pla de medicació també ens estan dient que la dificultat d'aquestes visites pot ser més gran, perquè no és el mateix per un clínic, per un professional sanitari, visitar un pacient que es troba en aquest grup que visitar a un pacient que es troba en aquest grup. Per tant, aquests indicadors, en aquest cas és el que es va desenvolupar aquí a casa nostra, però n'existeixen d'altres, de comercials, ens permeten ajustar i permeten als gestors prendre millors decisions en quant a l'assignació de recursos, que al final té conseqüències en reduir les inequitats en l'accés a la salut, que al seu torn té conseqüències, doncs, en evitar retrassos en el diagnòstic que podrien donar resultat
a resultats de salut doncs, més precaris. Bé, fins aquí el primer exemple. El segon és d'avaluació de models assistencials. I l'exemple que he seleccionat ha estat casualitat. He tingut la grata sorpresa de veure que entre els assistents doncs, hi ha alguns dels investigadors que van dur a terme l'estudi que us presentaré per exemplificar aquesta avaluació de processos assistencials o de models. En aquest cas, a Catalunya i com a tot arreu del món, doncs, va apareixent evidència a la literatura o a vegades el propi sentit comú ens diu que l'assistència, l'atenció als nostres pacients doncs, es podria fer d'una altra manera, més eficient, i pot haver una millor coordinació entre nivells assistencials, per exemple, entre el nivell hospitalari i atenció primària, una millor coordinació o integració amb els serveis socials, per exemple, o en aquest cas, l'exemple aquest doncs, és d'hospitalització a domicili. En un moment donat es va començar a proposar la idea innovadora de que un pacient fos hospitalitzat a domicili, amb l'esperança doncs, que això pogués incrementar la satisfacció del pacient perquè està a casa seva, pogués incrementar també la satisfacció dels cuidadors que han d'evitar visites als hospitals i a la vegada poder alliberar llits dels nostres hospitals. I el sentit comú ens diu que ha de ser així. I les experiències prèvies i en altres països doncs, ens deien que aquesta, o ens diuen que aquesta és una pràctica segura i que els pacients poden ser hospitalitzats a domicili d'una forma segura. Però si no ho avaluem, no podem ni confirmar que això és efectivament així a casa nostra, ni podem quantificar quan estem guanyant o quan estem perdent amb aquesta pràctica de salut, amb aquesta pràctica assistencial, que la intuïció ens diu que és innovadora i positiva per a la nostra població. Bé, doncs, una de les coses que es pot fer és, i que efectivament es va dur a terme gràcies a aquests investigadors que han vingut avui aquí entre el públic, és agafar tota la població hospitalitzada a domicili a Catalunya durant aquests 5 anys d'experiència amb l'hospitalització domiciliària, aquestes 31.000, gairebé 32.000 persones hospitalitzades a domicili, i fer una comparació amb pacients hospitalitzats de forma convencional dins del mateix període. Però, clar, aquesta comparació no la podem fer agafant l'hospital del costat o fins i tot el mateix hospital i anar posant ratlletes, perquè, òbviament, una persona amb una complexitat clínica més gran té més probabilitats de tenir resultats negatius de salut, o dit d'una altra manera, una persona que arribi en el moment d'hospitalització amb un estat de salut millor té més números doncs, de tenir un resultat de salut favorable. Per tant, tornem un altre cop a les dades. Ens n'anem a les dades de totes les persones que en algun moment dins d'aquest període de temps han estat hospitalitzades mitjançant una hospitalització convencional a Catalunya i creem un grup control, un grup que ens permeti comparar amb el nostre grup de pacients hospitalitzats a domicili que tingui doncs, una edat similar, una multimorbiditat similar, que hagin fet un ús similar d'atenció domiciliària. I gràcies a aquest exercici, gràcies a submergir-nos en aquest llac de dades del Servei Català de Salut d'hospitalitzacions de tot Catalunya, doncs podem comparar què succeeix entre pacients hospitalitzats a domicili i pacients amb hospitalització convencional pel que fa doncs, a la mortalitat 30 dies després de l'alta hospitalària, a la readmissió 30 dies després de l'alta hospitalària, a les visites a urgències o a la mortalitat durant l'episodi hospitalari. És a dir, de nou, si no fem un ús de les dades, si un gestor o una gestora, una persona que està prenent decisions sobre quins serveis desplega, quins serveis potencia i quins serveis elimina o quines millores s'han de fer en aquests serveis a nivell de tot el sistema de salut, aquesta persona no pot prendre totes aquestes decisions sense tenir aquesta informació. Podríem estar incorrent doncs, en unes pràctiques amb conseqüències importantíssimes, per molt que les diferències de percentatges puguin ser baixos, quan escalem
un determinat esdeveniment a tota la població, 8 milions de persones, les conseqüències poden ser importants. I l'últim d'aquest treball va ser publicat recentment en una revista d'àmbit internacional. I l'últim exemple que us volia posar és el de la priorització de recursos. Està molt relacionat amb el primer, és a dir, hem dit que els recursos doncs, són finits, i en aquest cas, en lloc de centrar-nos o de situar-nos en l'escenari de l'atenció primària, ens situem a l'escenari de la Covid. Arriba la Covid, que ja crec que ja no ens en recordem gaire, desenvolupem o es desenvolupen unes vacunes, però no hi ha vacunes per tothom ni capacitat per vacunar tothom al mateix temps. Per tant, com endrecem, com prioritzem la població catalana per decidir qui es vacuna primer i qui es vacuna més tard, és a dir, qui continua estant en risc durant uns mesos perquè cal vacunar-lo més tard. Bé, l'evidència en aquell moment ens deia que l'edat era el principal factor de risc per hospitalitzar-se o per morir per Covid. Disculpeu per la imatge, he volgut demanar-li a la intel·ligència artificial que em fes un diagrama infogràfic que representés l'envelliment al llarg de la vida, alguna cosa així, i s'ha perdut una mica, però crec que s'entén bastant bé. L'evidència d'altres països ens deia que era efectivament l'edat. Però hi havia algunes veus, hi havia alguns autors que deien anem en compte, perquè en un sistema de salut més o menys madur, com el nostre o com pugui ser molts altres sistemes de salut europeus, hi ha persones que poden arribar a una edat prou avançada, amb un estat de salut prou bo, i hi ha persones que poden no tenir una edat tan avançada però tenir un estat de salut més precari. I, per tant, aquesta lògica podria no ser del tot certa o podria no ser del tot completa. Com bé ha dit el doctor Piera, la qualitat de les dades que tenim aquí, doncs, malgrat tots aquests problemes, és en general major que el que tenen molts altres països. I els primers estudis que van sortir per avaluar el risc de la Covid, doncs, a part de l'edat i el sexe, hi posaven 3 o 4 diagnòstics: hipertensió, obesitat, diabetis, i amb aquests 3 o 4 diagnòstics, doncs, el resultat era que efectivament l'edat era el factor que tenia un pes més gran en explicar el risc d'una persona de morir o ser hospitalitzada per Covid. Però clar, la complexitat clínica d'una persona no es limita en aquests 4 diagnòstics, per començar. I en segon lloc, el risc de tenir diabetis i el risc de tenir hipertensió, quan una persona té aquestes dues malalties, no té per què sumar-se. És possible que sigui major. És a dir, que la complexitat clínica de la persona amb diabetis i hipertensió no sigui la suma de la complexitat clínica de la persona que només té diabetis i de la que només té hipertensió. Per tant, vam voler fer aquesta recerca a casa nostra i veure quines regles del joc hi havia amb el risc Covid. Es va desenvolupar un model que permetia, de la mateixa manera que en el primer exemple, agrupar la població de Catalunya en aquests 4 nivells de risc en funció del risc associat, doncs, del risc de o bé morir, o bé hospitalitzar-se, o bé ser ingressat en una unitat de cures intensives. El resultat que vam tenir va ser aquesta piràmide. Aquí veieu a l'esquerra els homes, a la dreta les dones, a l'eix vertical l'edat, i això són nombre de persones. Efectivament, ja es pot veure que a primer cop d'ull que l'edat hi té i juga un paper important, és a dir, com més alta és l'edat, més persones d'aquest color de risc molt alt veiem. Però aquesta piràmide no està fragmentada d'una forma lineal. És a dir, hi ha persones d'edat més baixa que, pel que sigui, per la seva complexitat clínica, tenen un risc major del que tocaria per la seva franja d'edat de morir o de ser hospitalitzats per Covid. És a dir, aquí hi veiem persones en blau fosc, és a dir, amb risc molt alt, del voltant de 65 anys, i aquí veiem persones que, malgrat que tenen al voltant de 75 anys, doncs tenen un risc inferior, i el mateix succeeix amb aquests altres dos estrats, entre el risc moderat i el risc alt. I això, en aquesta piràmide, pot semblar que
que és molt fineta aquesta línia i que estem representant a molt poques persones, però tal com hem comentat abans, aquests petits percentatges, quan els portem a tota la població, es tradueixen en xifres molt més grans. En aquest cas, per fer-nos una idea de la magnitud, a Catalunya hi havia més de 400.000 persones menors de 65 anys amb un risc alt. És a dir, aquestes 400.000 persones representen aproximadament el 20% de la població entre 45 i 65 anys. Per tant, novament, en aquell cas, malauradament, no es va poder aplicar aquest sistema perquè tot va anar molt ràpid, però en cas de que tinguem una altra situació de limitació de recursos, si prioritzem la vacunació de la nostra població només considerant l'edat, estarem deixant persones d'alt risc exposades durant més temps i, per tant, haurem fet un ús menys intel·ligent de les dades. Bé, fins aquí el tercer exemple. Jo crec que espero que després hi hagi una mica de debat. Només volia acabar amb un agraïment a l'Institut d'Estudis Catalans, en primer lloc, però la majoria de xerrades d'aquestes, doncs, sempre ens toca fer-les en anglès i poder-les fer en català, doncs, és un plaer. I agrair també, doncs, aquest conjunt de persones, algunes de les quals estan aquí a la sala, doncs, que dins del CatSalut també pensen que la ciència, la innovació i l'avaluació és necessària per fer un sistema de salut millor. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Gerard. Passem a la tercera presentació, el doctor Hugo Guerrero. Ell és metge, és especialista en cirurgia plàstica i treballa actualment a Múnic, a l'Hospital Bogenhausen, i ha estat també fent la part de l'especialitat de cirurgia plàstica per una via menys escolàstica, una especialitat que encara no existeix en el sistema de MIR d'Espanya, que és la de medicina computeritzada. És un veritable especialista en medicina computeritzada. Ell ens parlarà dels exemples més atractius o vistosos o d'intel·ligència artificial actualment en medicina, que s'estan fent i alguns que es faran. Gràcies per ser aquí, Hugo. Bueno, en primer lloc, gràcies a tu, Jaume, per la presentació i per tota l'organització de l'event. És un plaer participar en aquest fòrum. Jo em dedico a una cosa una mica rara, que és la intersecció entre la tecnologia i la medicina. I jo crec que per fer realitat aquesta intersecció és molt important la medicina guiada per models, que ara veurem el que és. Es parla molt avui dia de les dades, de la integració de les dades, l'estructuració, però la veritat és que passar de dades a informació i a coneixement no és tan complexa. Lo difícil, la veritat, a medicina és passar del coneixement a fer una decisió, a prendre una decisió amb sentit comú. I per il·lustrar tant el que són els models com el que és cadascú d'aquests nivells, podem començar amb un exemple. Algú sap el que és això? No. Bueno, són dades, és un número, però no significa res. Però si jo li afegeixo una mica més d'informació i la integro, això ja té més sentit. Ja sabem que és un número de telèfon. Això és informació. Però per què serveix aquest número de telèfon? Necessitem més informació. Això és coneixement. He fet una petita trampa, perquè ara us podeu preguntar i com prenc jo una decisió, on està això, bueno, és el número de telèfon del Servei de Transports Mèdics de Berlín, però com puc prendre una decisió de quan he de trucar aquí o no? Aquí és on entren els models. I on està el model aquí? On és? El model està al cap de cadascú de vostès. El model, vostès saben què és un número de telèfon, què és l'assistència sanitària, vostès saben quan haurien de trucar al Servei d'Emergències Mèdiques de Berlín. I aquest és el pas que falta en aquesta piràmide, que es va publicar per primera vegada el 2022. Són els models, són això, que aquesta eina que ens ajuda a prendre decisions de salut. I els éssers humans utilitzem models, no utilitzem dades. Els models, ja va dir el professor George Fox, que tots els models estan equivocats,
perquè són una representació de la realitat. I si volem que un model sigui útil, ha de ser lo suficientment simple com per treballar amb ell, però lo suficientment complex per representar la realitat adequadament. Això, bueno, això és l'equilibri entre aquesta complexitat i simplicitat del model a nivell matemàtic representada, i això és el que més costa de trobar de la medicina computeritzada, un model que ens serveixi per alguna cosa específica i que s'adapti molt bé amb això, però que no s'adapti tan bé com per no ser generalitzable, és a dir, que ho podem traslladar a altres situacions semblants. Fa uns mesos vaig presentar a les Nacions Unides a l'Elisa. L'Elisa era una dona que va acudir a la al nostre hospital amb dolor d'esquena. I avui dia tenim moltíssimes tecnologies per abordar aquesta problemàtica clínica. Per exemple, les radiografies, les ressonàncies magnètiques, fins i tot tenim intel·ligència artificial. Pot mesurar, bueno, pot segmentar el volum d'una vèrtebra, aquesta intel·ligència artificial, és fascinant. Però cap d'aquestes tecnologies va ajudar l'Elisa. I per què? Si fem un anàlisi de la diferència entre les màquines i la vida, ens adonarem que als enginyers els agradaria que 1 més 1 fos 2 a medicina, però la variabilitat i la individualitat són immenses i la incertesa amb la que ens enfrontem el dia a dia és realment de vegades és ingestionable. Uns científics el 2010 se'ls va ocórrer el comparar l'Escherichia coli, que és una bactèria, és un element viu molt, molt simple en comparació amb un ésser humà, amb un sistema operatiu, Linux, en aquest cas. I, bueno, no funciona el punter láser, no sé com va, la veritat. Bueno, la qüestió és que si es fixen a la part de sota, a la part verda del gràfic, veuran a l'esquerra la part de regulació de tot el genoma que té l'Escherichia coli. La part intermitja són long non-coding RNAs, microRNAs, són moduladors d'aquesta expressió genètica. I a dalt de tot, les proteïnes, el fenotip, el que realment constitueix les activitats de la cèl·lula. Si trenquem alguna cosa allà sota, hi ha un munt de mecanismes de compensació que compensaran el problema fins que no hi hagi suficients i al final falli el procés de dalt. En canvi, si ens anem a la dreta, a dalt estarien les aplicacions, el middleware, bueno, dels ordinadors, i allò verd és realment les funcions core del sistema operatiu. Si falla alguna quelcom allà sota, el que tenim és la pantalla blava dels ordinadors. Els sistemes vius són molt, molt complexes. I hi ha un munt de possibilitats quasi infinites d'arribar al mateix símptoma o al mateix signe clínic sense tenir el mateix problema de base. A part de la complexitat dels problemes de salut, per exemple, aquí tenen representat l'estadiatge del càncer laringe del TNM, no sé si tots coneixen el sistema d'estadiatge, i aquí no hi ha representades ni la voluntat del pacient. No, va per l'altra banda. Ah, va per l'altra banda. Ja, però abans no funcionava, veus? Ah, era per una estona, perdó. Molta tecnologia, però després. És el que hi ha. Soy médico. Bueno, aquí no hi ha representat en aquest gràfic ni les voluntats del pacient, ni els recursos sanitaris del centre. Això és una simplificació absoluta i encara així és un graf molt complex del procés. Si comencem a utilitzar intel·ligència artificial sense pensar, si comencem a utilitzar aplicacions, acabarem en un mar de dades que no entendrem, ens perdrem. I avui dia les dades, a més, amb els wearables, amb els rellotges intel·ligents, com hem dit abans, estan augmentant a una velocitat increïble i el nostre temps de consulta per professional està aquí, no es veu molt bé a la pantalla, però és aproximadament 15 minuts. No tenim
en 15 minuts no tenim temps suficient per analitzar tota la complexitat. En aquest cas, i per sort avui dia, les màquines no controlen el procés sanitari, el controlen les persones, per sort. I les persones, de vegades, pensem més enllà dels protocols. I en aquest cas vam preguntar més coses als pacients, al pacient, a l'Elisa, i van demanar altres proves i van trobar que el problema no era de l'esquena, era un problema del cor. De vegades és així. I a l'amiloïdosi per transtiretina, que era aquesta patologia molt rara del cor que tenia aquesta pacient, que és més diagnosticada, és a dir, erròniament diagnosticada entre un 30 i 60% dels pacients, i hi ha un retras en el diagnòstic d'entre 3 a 6 anys, al nostre medi. Clar, nosaltres, com a metges, ens enfrontem a una quantitat de factors de confusió, de cartes duplicades, de textos, que ens costa trobar la informació adequada. I l'única forma és parlar amb els pacients. Els doctors, les infermeres i els professionals de salut no pensen en dades, pensen en persones, amb els pacients com a tot. I això és la diferència clau entre una bona assistència i una assistència de poca qualitat. Hi ha més factors, però la humanitat del procés de salut és, des del meu punt de vista, el més important. Si a mi em preguntessin si la intel·ligència artificial és prou intel·ligent per portar aquesta complexitat, jo diria que la intel·ligència artificial és de tot menys intel·ligent. I hi ha un exemple que va fer el filòsof Serle de la caixa xinesa. I imaginin que qualsevol de vostès li fiquen una habitació i tenen dues finestres. En una banda li entren missatges en xinès i a l'altra banda vostès han de donar una resposta. I tenen un llibre d'instruccions que diu per aquest missatge ha de donar aquesta resposta, per aquest altre missatge ha de donar aquesta altra resposta. Vostès el que faran, si no saben xinès, és agafar el missatge d'entrada, buscar el patró que més s'assembla, el símbol que més s'assembla amb el llibre i tornar a la resposta que el llibre posa. Si ho mirem des de fora, sembla que vostès sàpiguen parlar xinès, però no. Estan imitant el parlar xinès. I això és el que fa l'intel·ligència artificial. Busca patrons. No entén el que fa. No és conscient i no és intel·ligent. Però, bueno, siguem una mica justos. La intel·ligència artificial és molt bona en moltes coses i millor que nosaltres en tasques com aquesta, per exemple. Els hi portaria una bona estona a trobar les diferències. Però per una intel·ligència artificial ben entrenada és qüestió de segons o de mil·lisegons, molt ràpid. Inclús tenim eines certificades que han demostrat un benefici a tot el que és el patient journey, a l'atenció clínica. El 40% de pacients que tenen diabetes mellitus tenen de vegades un problema isquèmic quan fan esport. 40% és molt. Hi ha una intel·ligència artificial, Cardiolice, que analitza el ritme cardíac, inclús amb un device a domicili, amb poques derivacions, inclús amb un smartwatch, i ens pot donar una d'informació, fa uns reports, bueno, és increïble, és impressionant. Inclús ha demostrat que pot detectar infarts de miocardi subclínics en un 4% d'individus amb diabetes mellitus. Inclús pot diagnosticar, pot predir, perdó, fins a 2 mesos abans els infarts, fins a 2 mesos abans que es produeixin. Un altre, per exemple, Coyo, és una intel·ligència artificial d'Estats Units per analitzar l'ecografia en lesions de mama. Ha demostrat que els metges utilitzant Collos tenen més sensibilitat que els metges sense l'algoritme i poden diagnosticar 6 càncers més per cada 100 analitzats, és a dir, un 6% més. Inclús poden reduir les biòpsies benignes amb les pacients en aquells estadis intermitjos que no sabem
Bueno, no sé si això és dolent o no, li faig una biòpsia per si de cas, en un 31%, sense perdre's cap càncer. A més de l'inter-rater variability, que també millora. Tenim altres, com per exemple Occipit, que parlaré ara mateix, que es basa no tant en el tema clínic, sinó en un problema que tenim els metges, que hem dit abans que havíem d'escriure, havíem de treballar amb els ordinadors i tenim poc temps per l'assistència. El tema de que vagi creixent cada cop més el que és la piràmide poblacional, ens ho vam fer més grans, hi ha més comorbilitat, vivim més, es maneguen millors les situacions agudes, es tornen cròniques, i això fa que la demanda no només d'imatge mèdica, sinó d'atenció mèdica, sigui molt més gran. I anualment, aquesta xifra és de 2020, avui dia s'estima que la demanda d'exàmens d'imatge mèdica és entre un 20 i un 30%, però encara no tenim suficients dades per posar-ho en una presentació. I bueno, sabem que la majoria de la població mundial no té accés a una imatge mèdica diagnòstica, no perquè no tinguin màquines, que tenen les nostres de segona mà, és que no tenen radiòlegs. I sabem que en els països desenvolupats un terç dels serveis de radiologia tenen un problema de dotació de personal i una alta taxa de burnout. Amb aquests problemes, Occipit va dir, bueno, com ho soluciono? Quina és la prova més demanada? La placa de tòrax. I va buscar un approach diferent a la resta d'aplicacions. En comptes de buscar el diagnòstic, que no només ho fa, es centra molt més en el reporting. Vaig automatitzar el reporting perquè el metge hagi d'escriure menys. I no només això, sinó que vaig a diagnosticar amb molta seguretat les sanes. Les radiografies que el metge, sí, s'ha de mirar, però no amb tanta prioritat. Clar, això és molt important perquè prioritza les que realment s'ha de centrar el professional perquè inverteixi els seus recursos de temps en aquelles que allà on val la pena. Hi ha milions d'intel·ligències artificials. Fins i tot aquesta de Vinaí, que si es veu al vídeo seria increïble. Que no tinc cap contracte amb Vinaí, però em sembla increïble. Funciona amb fotopletismografia, que és la diferència de reflexió i refracció de la llum sobre la nostra cara quan fan vídeo. I pot mesurar amb un vídeo de 30 segons del mòbil la tensió arterial, la saturació d'oxigen i no només això, la hemoglobina, l'hemoglobina glicosilada. Se'n recorden quan anaven a l'hospital a fer-se un anàlisi? Se'n recorden? Amb un temps potser és història, encara aquests dos paràmetres estan per validar, ja veurem, però la resta han demostrat no inferioritat en relació als medical devices. Però realment, totes aquestes intel·ligències artificials són superguais, però hem de buscar la forma d'integrar-les a l'assistència clínica i a la praxis clínica diària. I l'única forma de fer-ho és trobar la intersecció entre la intel·ligència humana, com l'ajuntem, amb aquestes habilitats de les màquines. I això és el que fa el meu grup de recerca, que he posat aquí les fotos, des de fa bastants anys intenta buscar la resposta a aquesta pregunta. Abans, fins i tot, de que jo nasqués, el professor Lem, que ja estava allà investigant sobre això. Abans, bueno, hem parlat fins ara dels models de caixa negra, aquesta intel·ligència artificial, però hi ha un altre tipus de model, no només aquest. Aquest model, nosaltres, amb dades i sabent el que volem, entrenem un algoritme per intentar trobar un model que sigui predictor en altres situacions. Per exemple, jo li fico una radiografia i que em digui el percentatge de probabilitat o el risc de que això sigui una pneumonia o que sigui un pneumotòrax. L'altre tipus de model és el model que a mi m'agrada, que jo crec que s'ajusta més a la forma de pensar en la digitalització a la que estan en el mercat.
són els models entenibles o analítics. Són aquests models interpretables en els que jo faig un mapa conceptual del meu coneixement com a professional. Jo sé que quan una persona li baixa la tensió arterial pot ser el cor que no pompeja bé, pot ser que li falti volum, pot ser que les resistències perifèriques... Bueno, no vull... Però això és un model conceptual, això és el meu coneixement com a professional. Si jo aconsegueixo ficar aquest coneixement dins del sistema amb les intel·ligències artificials, podria fer un sistema que em digués el per què té una pneumonia aquest pacient. No només el risc, jo també vull saber el per què em diu que té una pneumonia. Si deixem les intel·ligències artificials gestionar el flux de treball i el procés clínic soles, bueno, a part de que tenim un problema molt greu de responsabilitat que parlarem després, qui es fa responsable si una intel·ligència artificial s'equivoca? El sistema de salut? L'empresa? El responsable ha de ser el professional. Per tant, el professional ha d'estar sempre en el flux de decisió. I el problema dels fluxos de decisió és que no es poden protocolitzar, perquè de vegades, quan tenim dos pacients que tenen la mateixa patologia, la mateixa bactèria, la mateixa cepa bacteriana, jo els dono el mateix antibiòtic amb la mateixa dosi o ajustat per pes i té un efecte diferent, perquè un metabolitza l'antibiòtic d'una forma i l'altre d'una altra. Això són el que en matemàtica se li diu processos, o en enginyeria, processos no determinístics, que per les mateixes condicions inicials no tenen el mateix resultat. I el problema de la medicina és que no és determinístic. El problema de la medicina és que la majoria dels casos no són protocolitzables, sobretot els casos complexos. No estic parlant de l'atenció d'emergència, per exemple, que és un altre tema. I l'evidència científica demostra que el sentit comú dels professionals, i aquí he posat un cas d'unes infermeres, perquè parlo de tot l'equip d'atenció, la capacitat de sentit comú de jutjament clínic és dels factors més importants per l'outcome, perquè els processos s'adapten a la situació i a la realitat i als recursos que tinc. Després, per parlar també de l'ètica, la privacitat ja s'ha dit, la responsabilitat l'hem parlat, però si jo entreno un algoritme amb les dades d'aquest pacient i després l'aplico amb aquest altre pacient, potser no és generalitzable el resultat d'un a l'altre, perquè són pacients molt diferents i necessitem alguna forma de veure si l'algoritme s'ha entrenat amb les dades necessàries com per adaptar-se al context clínic que jo tinc. Si volem transitar cap a una medicina personalitzada, individualitzada, en el que jo li dono la millor opció al pacient per un problema específic, necessitem una transformació digital capaç de gestionar aquesta complexitat. No necessitem més dades. Necessitem entendre les dades que ja tenim. I, sobretot, necessitem un procés digital que estigui centrat en l'ésser humà. I aquí no poso pacient. Em diran, però el pacient, jo soc metge, el pacient és el més important. Però els actius diferencials de qualsevol companyia, el més important que té qualsevol empresa del món, són els recursos humans. Si els professionals no tenen bones condicions laborals o estan malament, els pacients tampoc tindran bons outcomes de salut. Hem de cuidar a tots els stakeholders amb el disseny. I cap aquí ja està anant la regulació. Al desembre va sortir una nova ISO sobre com s'ha d'integrar la intel·ligència artificial, són recomanacions, i ja parlaven de que la intel·ligència artificial mai s'hauria d'integrar en un procés clínic sense un sistema que gestionés aquesta complexitat associada a la intel·ligència artificial i la fes transparent. I la World Health Organization va publicar a principi d'aquest any també un report, un llibre blanc sobre l'ètica i la governança de les dades i per part de la intel·ligència artificial. M'agrada comparar l'assistència sanitària com una orquestra. Per què? Perquè hi ha molts factors, moltes coses que s'han d'orquestrar. El procés, les dades, l'evidència científica. Ostres, ha sortit un nou article, també l'hem d'incluir.
Tot això s'ha d'integrar i orquestar al llarg de tota l'assistència clínica al pacient. També els models de dos tipus, els explicables i la intel·ligència artificial. Necessitem un sistema per dirigir aquesta orquestra i aquest sistema ha d'estar sota el control humà. A cada decisió crítica ha d'haver un humà. No només perquè té sentit i té sentit comú i pot dir no, això millor ho fem així, sinó perquè necessitem algú responsable. Algú s'ha de fer responsable de l'atenció clínica i per això els professionals sanitaris estudien. El professor Lemke, que a mi m'agrada molt parlar d'ell perquè jo el veig com un visionari, ja va publicar el 2014 la necessitat de comptar amb un Medical Information and Model Management System, que s'assembla molt al títol de la nova regulació, no ha adaptat a aquell títol, és de la regulació en si, l'Artificial Intelligence Management System. I en base a aquesta ciència, nosaltres com a companyia, des d'Alma, hem intentat aportar una mica el nostre gra de sorra a aquesta aventura i hem dissenyat un MIMS que hem patentat per gestionar aquestes dades, que sigui traçable el procés d'atenció mitjançant processos digitals que orquestren cadascuna d'aquestes eines que tenim aquí dalt. Ah, és digital. Ah, pensava que era un làser de veritat. Cadascuna d'aquests algoritmes o models dins del flux de treball orientat a un flux de treball específic, a una problemàtica específica, i em dona un model específic de pacient i específic, no només perquè és d'un pacient en especial, sinó també perquè és específic per una problemàtica. Si jo vull operar un cor, no necessito una radiografia del peu. S'ha de treballar amb les dades del pacient que jo necessito en el moment de l'atenció. I això ens permetria tenir models estructurats i estandarditzats de dades, perquè encara que ho mesurem en cert biaix, les intel·ligències artificials sempre mesuren igual. Les intel·ligències artificials només per mesurar i automatitzar. Per decidir, estem els humans. I aquest és un exemple d'aquest concepte portat en una prova pilot, en el que és la primera vegada en la història de la humanitat, això m'agrada molt dir-ho, que quatre intel·ligències artificials han treballat no per analitzar totes les dades. Cardiolice no està, perdó pel format, Cardiolice no està traient totes les dades d'un electrocardiograma. Està traient només aquelles dades que els professionals de Bellvitge han dit que necessiten per trobar lisas. Per l'amiloïdosis, per transtiretina, jo necessito aquestes dades de l'electrocardiograma, aquestes altres de l'ecocardio, aquestes de la història clínica, i amb aquestes dades construïm un model específic de pacient entenible, interpretable pels éssers humans, construït pels éssers humans. I aquí la intel·ligència artificial es dedica a obeir, a executar una activitat molt senzilla, treure'm d'aquest electrocardiograma el voltatge, treure'm aquesta variable. I bueno, això ho hem fet amb el doctor Comín a Bellvitge per demostrar la viabilitat i concepte. I m'agradaria acabar la presentació fent un statement del nostre objectiu com a empresa i el meu objectiu vital com a professional, que al final és humanitzar la medicina mitjançant la tecnologia. I com he dit abans, per humanitzar el procés assistencial hem de canviar de paradigma. Hem de pensar en tots els stakeholders de salut, en tots els humans que estan tractant i treballant en l'assistència, i hem de pensar en un canvi radical d'estructura, com fem les coses i com podem fer-les millor. Al final, un sistema per controlar les dades, la intel·ligència artificial i quantificar la millora de la qualitat assistencial pot ser genial, però si no pensem en les persones, no farem res. Bueno, moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies, Hugo. Passem a la darrera presentació, allò de last but not least. Tenim ara el doctor Christopher Morton. Ell, curiosament,
és enginyer aeronàutic, no? Llavors, ell és director d'una empresa innovadora de base tecnològica ubicada en el Barcelona Supercomputer Center, i ell és el director general, em sembla que viu a Bristol, treballa a Barcelona, o sigui, va i ve, no? És anglès, francès i parla el català perfectament. Llavors, doncs, ell va estudiar a l'Imperial College, com dic, enginyeria aeronàutica, i fixeu-vos que ara ens parlarà dels bessons digitals, que, com he comentat al principi, són la rèplica que s'espera que tots els humans tinguem en algun moment per poder fer simulació. I ve d'un enginyer aeronàutic el ficar-se en aquest tema, que són l'aeronàutica és possiblement la ciència que ha simulat més durant tot el seu desenvolupament, perquè realment doncs, no es poden provar avions cada mitja hora i anar-los estrellant, perquè són molt grans i molt cars, no? Com em comentaves fa un moment. En qualsevol cas, moltes gràcies per venir i per estar aquí, i ens parlarà Digital Twins. Primer de tot, vull dir que és un plaer estar aquí. Moltíssimes gràcies. I de debò, poder fer una presentació en català, encara que no ho soc, em fa molta il·lusió, llavors, doblement. Us parlaré una mica dels bessons digitals i, clar, després de les presentacions que hem tingut abans, és un canvi una mica de paradigma, amb aproximacions i amb coses que són possibles d'una manera o d'una altra, i llavors es veurà una mica explorat tot aquest aspecte. A veure si el botó funciona. És aquest. Bueno, primer, una forma de presentar-me una mica diferent. Aquest sóc jo. És una versió meva, i una cosa important quan parlem justament de dades i de les coses que es poden fer, tot l'equip d'ELEM ens ha fet una ressonància magnètica, a la Creu Blanca aquí, amb un protocol una mica diferent del que es fa amb un pacient cardíac normal, perquè justament per fer models a vegades necessitem informació que el metge no necessita. Llavors, ja entrem en una dinàmica una mica diferent de com pensem en la persona. I bueno, aquest soc jo, tinc hipertròfia septal, lleugera, fantàstic. Tinc altres coses, però no en parlarem. Com explicaven, el meu background és inicialment enginyeria aeronàutica. Vaig venir a Barcelona, de fet, la primera vegada en 93, per fer el meu projecte final de carrera, i vaig estar treballant 5 anys en optimització numèrica, que és, de fet, si he de dir, el primer pas que es va donar per tot el que va arribar amb després algoritmes genètics i després tot el que coneixem ara com a AI. Vale? Llavors, porto uns quants anys, el que passa és que després vaig passar, com dic sempre, the dark side of the, you know, of things, quan vaig passar de la part tècnica o científica a la part privada. Però bueno, sempre hi ha coses que valen la pena fer. Llavors, espera que no em passa. Passa o no passa? No, això és de predicció. Bueno, això ara sobre mi. Ara dues paraules sobre la companyia. Som una empresa biotecnològica de simulació. Fem simulació biotecnològica i som un spin-off del Centre de Supercomputació de Barcelona. I això és important i veurem per què. Però la cosa important aquí és la capacitat de modelitzar pacients, persones, enfermetats, i proporcionar a les empreses, per començar, i això és també important, una plataforma per poder fer assajos clínics de forma virtual. Això és Mare Nostrum, no sé si el coneixeu. És un dels superordinadors més potents. Era segurament quan s'ha iniciat d'Europa i a nivell mundial. Just abans de Nadal hem inaugurat la versió número 5, que ja no hi cap dins de la capilla, això és una capilla, per cert, no hi cap, llavors s'han creat l'edifici. Si no ho coneixeu, contacteu amb nosaltres, que organitzem visites, perquè és un plaer sempre anar-hi. A part d'això, jo que vaig començar el 93 aquí a Barcelona, darrere de Mare Nostrum hi ha tots els ordinadors que jo vaig fer servir fa 30 anys. Vale. Per donar-vos una idea, abans ja em preguntava, no, per què no s'aplica la simulació al sistema de salut, no? O dius, el problema de fisiologia. I una de les raons és perquè la capacitat de tractar informació necessària és tan gran que abans no es podia. Aquest ordinador és com tenir 40.000 d'aquests laptops connectats junts, treballant junts,
i això són la plataforma que nosaltres fem servir per justament treballar. Si apreto el botó equivocat no anirà. I el repte una mica que nosaltres ens hem fixat és vale, com podem fer servir aquesta tecnologia per replicar sistemes fisiològics. Llavors aquí el problema és que els sistemes biològics són molt complexos per començar. Llavors necessitem capacitat molt important. Si el problema és complex, necessites també poder tractar-ho amb un programa, amb programes d'anàlisis que també han de ser capaços de gestionar la complexitat del problema que vols treure, que vols fer, que vols analitzar, però també la complexitat de la gestió de tots aquests processadors que estan treballant junts. Vale? Bueno, això és només per posar una petita introducció de la companyia d'això. Ara vull parlar una mica de les dades i de la interacció que nosaltres tenim. Però abans d'entrar en el tema mateix, clar, nosaltres com que proporcionem o volem proporcionar una solució per a empreses, el regulador és un stakeholder, que em deia abans, que és molt important. Llavors, una mica la realitat de les empreses, que no només és de les empreses, però és aquesta, no? Els assajos clínics, en particular, nosaltres allà treballem molt amb el tema cardíac, no acaben de funcionar. Vull dir, per exemple, en aquesta sala, vull dir, està bastant bé, jo crec que hi ha més o menys la meitat de dones, les dones no estan representades en assajos clínics. Una dona embarassada no està representada en un assaig clínic. Vale? Llavors, això com s'està fent ara? De fet, no funciona. Vale? Tothom ho accepta, però no funciona. Després hi ha un altre tema, que hi ha tot ara que s'estan produint noves teràpies, noves coses, biològics, nous dispositius, tot això. La capacitat necessària per fer la validació de totes aquestes coses, si ho continuem fer de forma manual, tradicional, no podrem, vull dir, no serem capaços de fer-ho. Llavors, el que fem és que ja amb el que tenim ara en temes de desenvolupament de fàrmac, sabem que mira, cada 250 molècules o producte que entra en fase preclínica animal, per 250 que entren, n'hi ha un que surt. Això, òbviament, no funciona. I a part d'això, també tenim tots els problemes, una vegada que estan al mercat, de farmacovigilància i de casos que vull dir que fan patir els pacients. I en casos de dispositius, quan jo vaig descobrir això, em va fotre un cop, que hi ha més de 30% de marcapassos que es posen que no serveixen per res. Vull dir, no funcionen en el pacient. No significa que el dispositiu no funciona, significa que el dispositiu no és capaç, en el moment que passi alguna cosa, d'activar-se, per exemple. Però això a les empreses els va bastant bé, perquè són moltes coses que fan, no? Llavors, després, la perspectiva del regulador quina és? Això era la imatge de com es fa, tradicionalment, com es fan els assajos clínics. Comencem per laboratoris, fem animals, fem humans, i hi ha una petita part de coses numèriques. Fa 10 anys, més o menys, quasi 10 anys, la FDA va proposar aquest model i ja veiem que està evoluant molt la part de computer modeling i arriba al concepte de virtual patient. I el pacient virtual és un canvi realment de paradigma, perquè amb el canvi amb el pacient virtual el que estem fent és introduir la capacitat de modelitzar el sistema fisiològic, la patologia i també el tractament. Vale? Llavors és aquest nivell de complexitat. I això són coses, això va ser el mes de març, vaig estar a Basel, a Suïssa, justament per veure tot el que deia aquesta gent ben pensant, no? I hi ha unes quantes coses que van dir que van ser important. I una és aquesta. Si volem que els tractaments millorin, els assajos han de ser més grans, han de ser més potents, hem de generar més evidències, més coses. Però d'una altra part, quan nosaltres pensem en el bessó digital, el que es pot medir a la clínica avui és el mateix que pràcticament que el que es podia mesurar fa un temps. Tu pots tornar a mirar les mateixes coses de la mateixa forma. Sí, ho pots fer més, amb més volum, tot això. Però arriba un moment que
no podràs treure més coses del mateix set d'informació mèdica. Llavors, com fem per canviar això? Això és una mica una de les raons per fer això. Però és molt interessant també el shift aquest, que diuen que hem de generar més informació, hem de fer assajos més grans, hem d'integrar evidència del món real, etc etc etc. Llavors, molt interessant veure aquestes perspectives, llavors que no és només als Estats Units, però també l'AMA i també tots els altres sistemes regulatoris. I una mica, l'idea de l'assaig clínic virtual és una combinació, i després ho explicaré, de models predictius, d'AI, de supercomputació i tot això, però una de les avantatges és això. Estem intentant, d'alguna manera, passar d'un sistema empíric d'aprenentatge a un sistema científic. I aquí posaré una petita cosa davant de tothom. Un resultat dolent, fals, un resultat fals no necessàriament és dolent. Perquè si l'error que estic introduint pel meu nivell de modelització és sistemàtic, en puc aprendre. Si la variabilitat és tal que no tinc cap mena de controlar d'un cas a un altre com és, és més difícil, és un sistema caòtic. Vale? Llavors, això és un dels avantatges també d'aquest model, que són molt més simples que el que es pot fer ara en certs casos amb intel·ligència artificial, o molt més simple, segurament, i òbviament, del que fan els metges mateixos cada vegada que tracten un cas, però et dona aquesta petita cosa que et pot servir, per lo menys, a qüestionar una decisió que prendries perquè veus una cosa de forma sistemàtica. Òbviament, l'objectiu també és treure risc. Treure risc i fer que ajudem, d'alguna manera, a que el coneixement mèdic, el coneixement d'investigació, sigui disponible per tots. Anglaterra, visc a Anglaterra, per sort, per cert, una cosa que vull dir, el sistema de salut a Catalunya és fantàstic. Heu de fer tot el que podeu per mantenir-ho, perquè jo estic veient l'exemple d'un shift, no? De l'NHS, que era un sistema també fantàstic, i la degradació. Llavors, s'ha de fer l'esforç de mantenir aquestes coses. Però amb això ve el tema de el que a Anglaterra es diu the postcode lottery. El postcode lottery és que si vius a un lloc tindràs accés a una qualitat d'educació, de salut, de tot, millor que si vius a un altre lloc. I això també passa, vull dir, a nivell mundial, no només dins d'un país. Vull dir que aquí tenim la sort amb un ecosistema molt potent que justament aquesta interacció entre metges fa que si arriba un cas diferent, difícil, les persones s'ajunten per trobar una solució. Si estàs a una part remota d'Àfrica, d'Àsia o qualsevol cosa, no tens això. Llavors, com podem arribar a traspassar i a comunicar d'alguna manera aquest coneixement, vull dir, d'un lloc a l'altre. Jo crec que una de les formes de fer-ho és capturar-ho, com deia abans, dins dels models i fent veure com funcionen les coses. Llavors, ara el que faré és fer-vos veure una mica el que estem fent a l'empresa i la direcció de viatge. Llavors, aquesta primera part són alguns exemples i després parlaré ja del pas següent, que és la part de personalitzar una mica. Llavors, aquí em sembla molt interessant explicar una mica què fem amb les dades mèdiques i on entren. Llavors, una part important és que nosaltres, quan comencem per fer un vaso digital, clar, hem de tenir imatges, perquè a partir d'imatges mèdiques anirem a reconstruir l'òrgan en tres dimensió en l'ordinador. Llavors, necessitem imatges, però necessitem altra informació. Si volem fer el model del cor, quan jo tinc només aquest volum, no serveix per res. Llavors, he d'aplicar les propietats a nivell celular, a nivell del teixit, a nivell de tot, per després poder començar a replicar la funció de l'òrgan. Llavors, al principi, nosaltres fèiem només poblacions de gent sanes. Llavors, més o menys, saps que les cèl·lules són així, el teixit és així, fantàstic. Però després, sí, no estaria malament poder incorporar comorbiditats. Com ho fas? Un teixit infartat, no hi ha un laboratori en el món
que pot fer una mesura precisa de les propietats mecàniques, contractilitat i tot això d'un teixit infartat, perquè una vegada que el treus del cor ja no és. Llavors, amb això és on fem servir mètodes justament d'intel·ligència artificial per analitzar dades de pacients, veure com aquestes dades estan afectant la funció cardíaca i a partir d'això intentar deduir quines són els canvis de propietats en els materials. Llavors, això és el protocol, després fem l'assaig amb el sistema de simulació i també introduïm, com que generem moltíssimes dades, també introduïm algoritmes d'intel·ligència per analitzar les diferències entre diversos casos. Llavors, això és només posar imatge, llavors les imatges, a partir de les imatges i els models cel·lulars creem l'humà virtual. L'humà virtual podem específicament fer que sigui dona o home, healthy or unhealthy, so amb salut o amb comorbiditats. Una vegada que tenim això, podem començar a replicar la funció de l'òrgan i després veure quina és la resposta al tractament. Llavors, aquí són un parell de casos. Aquí el que veiem és un estudi que hem fet a principi amb Medtronic sobre el pacemaker tipus Micra, que està implantat directament dins del ventricle. I hi havia tres qüestions que volien estudiar. La primera és la imatge de baix a l'esquerra, és si en funció d'on és l'implant, si és capaç d'induir la contracció per sincronitzar els dos ventricles i, òbviament, oferir la funció cardíaca necessària. A la dreta és simplement un zoom a prop del dispositiu per veure si tenim un risc de que alguna regió del fluid, de la sang, tenen un risc d'estar estancades, el que podria provocar trombos. I el que veiem a dalt és una cosa que no es pot veure avui de cap manera també amb mètodes tradicionals. Són les tensions del teixit cardíac. I aquí les petites, no volem que les petites es desenganxin. Llavors, estem acoplant un teixit biològic amb un material mecànic i hem de poder d'alguna manera veure quines són les forces que passen de l'una a l'altra. Això és molt difícil fer aquest tipus de proves en el món real. Clar, es pot agafar un tros de teixit, es pot fer una prova de tensió d'aquestes coses, però on les tensions estan calculades a partir directament de la contracció i de l'activació elèctrica de la contracció del cor, no es pot. El cas següent, si puc passar. Això és una evolució d'aquest primer estudi que s'ha fet fa poc. Una cosa que vull dir, treballem moltíssim amb els hospitals, tant a Catalunya com a Anglaterra i també als Estats Units, i no podíem fer el que fem sense metges. Vull dir, tot el coneixement i la validació, la verificació del que fem té sentit i que estem millorant, és obvi que això és un coneixement que hem de fer venir a dins de l'empresa i la col·laboració que tenim són remarcables. Aquí hem fet un estudi sobre 15 pacients del Sant Pau que tenien un bloqueig de es diu ara mai esquerra en català? Sí, bloqueig ara, això. Hem agafat aquests pacients, la primera cosa que hem fet és calibrar el model per cada d'aquests 15 pacients, replicant la part electrofisiològica, replicant alguns marcadors de funció cardíaca, mirant també la morfologia de l'electrocardiograma. I després hem aplicat els 13 o 14 protocols de mechanical pacing per comparar quin és el resultat sobre aquest pacient i si algun protocol podia ser millor que un altre. I va ser bastant interessant veure que tots et porten alguna cosa, però no pots dir en tots els casos que n'hi ha un que realment és millor que els altres. Llavors, per això també és important, perquè a vegades també veiem que el tema fashion també apareix en temes mèdics, que a vegades surt una cosa, tothom vol fer-ho perquè es pensa que és millor, però de fet el resultat no ho és.
Aquest és un altre exemple que volia fer veure perquè realment, mira, parlaves de Belviche, també hem estat fa un par de setmanes, de fet tenim una visita més un altre cop la propera setmana, amb doctor Comins, però també amb el responsable de transplant de Belviche, i ens va portar a veure un dels seus pacients que ha rebut un ventricular assist device, una bomba ventricular. Aquest estudi aquí ho hem fet en paral·lel amb la Universitat de San Diego i amb Medtronic abans de la retirada de l'HVAT del mercat, i el que estàvem fent, ja veig que s'ha parat l'animació, hem agafat un cas d'aquest extrem de heart failure, o sigui que el pacient estava esperant un transplant o un VAD, i hem fet una anàlisi literalment de sensitivitat sobre el protocol operatiu de la bomba per minimitzar el risc de una vegada més, de trombos. I hem fet 800 casos en més o menys 10 dies. És impossible fer això, no, vull dir, no pots anar a jugar amb un pacient. Hem canviat els protocols justament de la bomba, hem canviat el grau de heart failure, hem canviat, vull dir, totes aquestes coses. El que ens obre al món de la simulació és això. I aquest cas també és molt interessant. De fet, la primera aplicació que estem tenint al mercat en forma estàndard és per fer estudis de cardiac safety per fàrmacs. Aquí hem estat creant poblacions virtuals, homes, dones, hem replicat assajos amb antibiòtics, amb tractament oncològics, amb coses variades, per veure si érem capaços de replicar els resultats d'assajos clínics. O sigui que si hi ha un risc degut a l'absorció d'un producte farmacèutic. I aquí és un cas on el que volem veure és una cosa que és molt difícil tenir dades, vale? Perquè aquí el que estem fent és agafant un pacient amb un grau de heart failure i li estem donant un tractament que és l'agnidin, que és contraindicada, vale? Perquè aquí volem veure què passa si faig això. I hem fet estudis amb anatomies en aquest cas d'una jove de 24 anys i una persona més gran de 58, dos dones, i veiem que amb una distribució fenotípica estàndard, que en alguns casos es provoquen alguns tipus de adverse effect, no? I en altres. I aquí és on comencem realment a potenciar els assajos d'aquests virtuals i poder fer poblacions molt més grans. Una cosa que heu comentat abans, vaig tenir una reunió amb un amic nostre, una persona amb la que treballàvem, que estava a Medtronic abans, i jo arribava d'una visita a Great Ormond Street Hospital a Londres. I on m'han explicat que per nens no fan dispositius. Vull dir, dispositius cardíacs per nens no... perquè no volen fer-ho no sé què. La FDA porta més de 10 anys intentant impulsar que es facin dispositius nous. Vaig estar parlant amb aquest amic nostre i durant la conversació li vaig dir off-label. I m'ha dit stop. Mira, t'estimo molt, però si no retractes aquesta paraula he de fer venir al comitè d'ètica abans de poder continuar. Llavors, en aquest moment, en el món dels assajos, hi ha una cosa. No es fan quan el nivell de risc és massa elevat per la companyia. I quan parlaves abans, com fem per involucrar les persones? Com fem per... Vull dir, qui agafarà el risc de fer una cosa o una altra? Ninguna part ho farà sol. Ninguna part ho farà sol. A veure si puc continuar. No em funciona el botó. Sí, perdona, estic sempre una mica... Estic arribant. Llavors, aquí farem un petit saltet. Estem començant a fer coses cap a justament a la personalització. No? Llavors, vull fer un resum. Un humà virtual no és una foto del James Dean. Vale? Un model virtual en el context nostre mèdic és un conjunt d'informació mèdica d'una persona
i models matemàtics o AI que poden permetre contestar de forma precisa a una qüestió d'interès de tipus mèdic per assistir a la presa de decisions. Llavors, no és una cosa que et fa tot. Quan fem el tema de l'ELVAD, estem tractant un risc específic, que és la formació de trombos. Quan fem els marcapassos, estem mirant la recapacitació de la funció cardíaca. Quan fem les drogues, o sigui que els humans virtuals no és un, ara. Encara tenim temps per arribar a això. Però podem començar a introduir aquest concepte per respondre a preguntes específiques. I després podem jugar, no? Us presento Mariano. Mariano és el meu soci. És una de les persones, de fet, que va començar aquesta activitat al BCC el 2005. Sempre diem entre nosaltres perquè ens coneixem des de l'època del Barça 96. Vale? I Mariano també ha fet el seu cor. Hem agafat el seu cor i, per sort, està en bona salut. Llavors, li hem fet la simulació del seu cor amb tots els paràmetres del seu cor, que és el que veu aquí, veieu aquí a dalt. A dalt a la dreta, com que a vegades es porta malament, hem dit, mira, saps què? Et fotrem 25 anys de més. Vull dir, hem envellit el teixit de forma artificial. I també hem decidit que també li posaríem el bloqueig d'arma esquerra. Llavors, si mireu la propagació, vull dir, elèctrica, justament es veu com va de la dreta a l'esquerra, no? Però bueno, l'hesitem bastant. Llavors, el que hem fet després és veure si li posem un marcapassos en aquestes condicions, quina fracció de la seva funció cardíaca podíem recuperar. Llavors, això és només per fer-vos veure que podem començar a fer també escenaris. Vull dir, què passa si faig això? Què passa si aquesta persona té això? Si la persona té un infart, vale? Si la cicatriu que es queda és d'aquesta dimensió, què passa? Si després no ho tractem i es fa massa tard i creix, què passa? Llavors, podem començar a veure d'aquesta manera com poden evolucionar les coses. I jo crec que la direcció, jo crec que realment arriba és una mica la fusió de tot el que hem sentit avui, no? Hi ha moltes coses. Per una part, és millorar el diagnòstic, millorar el prognòstic. Vale? Fer això gràcies a models tant d'AI com models predictius. Però la cosa molt important és la integració d'aquestes coses. I la integració són diverses coses. Primer és que els metges en algun moment puguin tenir la informació real i la virtual i veure si d'alguna manera conjuntament es pot arribar a una millor solució. Però no només això, una part molt important a l'equació justament del risc som nosaltres. Som nosaltres. A Anglaterra porten temps, jo crec que motivat per altres raons, però diguéssim que l'explicació és la següent. Si la persona està implicada a la seva salut i al seu tractament, el resultat és millor. Llavors, aquí amb eines que donen la possibilitat de veure com són les coses, que donen la possibilitat d'actualitzar de forma pràcticament contínua els models. Llavors, és una forma també d'obrir la relació entre els professionals i cadascú de nosaltres. Jo crec que el futur realment ha d'arribar per aquestes coses. I bueno, això és només el que volia presentar, explicar també aquesta imatge que ja hem parlat, que tot el tema de simulació d'AI està afectant molts aspectes, ja ho sabem, del tema de salut, tant per protecció de dades com per trobar nous tractaments, i que això no se n'anirà. Llavors, el que hem de trobar la forma de fer és justament gestionar els beneficis i el risc. Estic llegint en aquest moment el llibre de Suleiman, de DeepMind, que parla de la wave i com fem el containment de tota la part d'intel·ligència artificial. Jo crec que és això, és com fem per aprofitar de la capacitat que s'està desenvolupant sense caure en la part bàsica i el risc obvi de fer-ho malament. I ja està, moltes gràcies. Moltes gràcies, Christopher. Si voleu pujar els quatre conferenciants aquí, passarem una mica el torn de preguntes.
Sí, jo per començar faria una pregunta general a tota la taula, però vull dir que ve molt en sentit de, tant de la presentació del Christopher com la del Jordi, però que dels altres també podeu opinar. No? Suposo que tot el que estem dient, la recollida massiva de dades de pacients, que òbviament això d'aquí millorarà la salut, passaria per l'empoderament del pacient sobre la seva pròpia salut. I tu, quan Jordi tu comentaves lo dels wearables i que tot deixi de ser doncs, un petit joguet que regala el dia del teu aniversari, que et regalen la pulsareta i tal, això d'aquí s'està sofisticant molt. L'electrònica és barata, està més barata cada vegada i per tant podem fer un control del pacient, un autocontrol, però el problema està en quin seria el repositori universal on tenir això d'aquí, ja sigui un bessó digital, ja sigui una base de dades del sistema públic de salut, etcètera, etcètera, que vulgui. Volia només afegir una cosa que m'he oblidat mencionar, que de fet és important. També sóc completament paranoic i no suporto que la gent tingui les meves dades. Llavors, això també limita algunes coses. Però he de dir que quan hem començat a fer assajos virtuals, una de les components importants d'això és la nostra capacitat de generar també humans sintètics. Llavors, amb una quantitat de dades limitades i amb la informació que ja està a la literatura, ja hem generat poblacions de cors virtuals, verificant, òbviament, que entren dins dels paràmetres d'humans, molt més grans del número de dades de persones físiques que tenim a la base. Llavors, això fa part del sistema, és generar humans virtuals per no haver, per exemple, un exemple molt precís. Els cors de talles que heu vist amb les trabècules i tot això arriben dels Estats Units. És un laboratori que reben cors de persones just després d'accidents que s'han mort i bueno, per alguna raó no aconsegueixen fer un trasplant i llavors arriben allà. Tenim un cor d'un nen de 3 anys i d'una nena de 6 anys. La primera que me'n vaig adonar d'això, la vaig pensar, si jo ho tinc, és perquè s'ha mort el nen. Llavors, la possibilitat de crear un entorn d'acords pediàtrics sense que s'hagin de morir nens, jo crec que és una meravella. Llavors, no sempre necessitem més dades per poder fer certes coses quan entrem al món de la simulació. Si hi ha algun altre comentari sobre això? Sobre el... No, jo crec que en el tema se'm sent, amb el tema de la privacitat... Ara se'm sent millor. Amb el tema de la privacitat i de l'ús de les dades, i això que comentava, no? Diu, és paranoia pròpia, però no vull que ningú tingui les meves dades... Jo tinc la sensació de que la realitat ens està passant una mica per sobre. No? Jo tinc una filla ara que està entrant a l'adolescència i quan veig el canvi de paradigma que hi ha ara mateix amb el tema de la privacitat, a vegades, si quan nosaltres fem estudis clínics, no? I tenim uns nivells de rigor altíssim amb el tema de la privacitat, llavors em giro cap a l'altra banda, no? I veig Google i veig les xarxes socials i com la vida de molts dels nostres infants i ja està enregistrada per sempre més qualsevol cosa que hagin fet, em peta la neurona, no? I penso que encara no hem trobat massa el model. Aquí potser en Jordi podrà aportar més, però una de les maneres de resoldre això és la transparència màxima i l'empoderament del pacient, és a dir, que el pacient tingui alguna manera de o bé poder decidir qui ha accedit a les seves dades o bé poder traçar qui ha accedit a les seves dades, ja sigui el sistema de salut, ja sigui un metge que vol informació, ja sigui a recerca. Però és pura especulació, perquè tinc la sensació que la realitat ens està anant molt més ràpid que el que estem intentant regular. Jo diria que culturalment estem en un context... i segurament el Cris perquè no és d'aquí, però nosaltres estem en un context on la gent, jo crec que el que vol és que els professionals de la salut disposin de tota la seva informació.
a diferència del que ens trobem als països nòrdics i al centre d'Europa, i els francesos també, els nostres veïns segurament més propers, on ni els professionals ni els pacients volen que es comparteixin les seves dades. Per tant, culturalment estem molt millor preparats. I una mica el que deia el Gerard, jo crec que hem de posar els mecanismes perquè els ciutadans tinguin molt clar què s'està fent amb les seves dades. Hi ha polítiques, per exemple, que estem començant a pensar amb la construcció d'aquest nou repositori d'informació, que són polítiques del que nosaltres diem opt-in o opt-out, perquè les meves dades es facin servir de manera automàtica en un assaig clínic, no? O models híbrids en el que les fa servir de manera automàtica o m'informes d'aquest assaig clínic sense necessitat de que m'hagis de demanar ni tan sols consentiment informat i després m'informes del resultat de l'assaig clínic o si això ha generat algun rendiment que em pugui beneficiar a mi, no? El que està clar és que nosaltres no som els grans països asiàtics, no som la Xina, no som els americans i a Europa volem continuar tenint el control de les nostres dades, no? I potser una anècdota és que nosaltres aquí històricament hem tingut molts accessos no desitjats a la història clínica i encara continuen havent-hi accessos no desitjats, però bueno, es va acabar bastant quan a la història clínica compartida a Catalunya i vosaltres ho podreu veure a La meva salut, tenim ara mateix, perquè és el sistema que controlem més, de tota l'atenció primària, tu tens qui entra a la teva història clínica i pots veure un recull de les persones que estan entrant a la teva història clínica i creieu-me, la gent s'ho mira i quan veuen noms d'algú que no ha entrat el van a perseguir, no? O pots fer una queixa amb els teus drets al SOPOL i això es vigila. Llavors, dades pels ciutadans sí, són seves i han de tenir el control sobre les mateixes. Per qui hi havia, Joaquim, hi havia? Una pregunta, tu? Hi ha alguna pregunta? Hola, Mercè, molt interessant i molt complementari. Jo volia fer una pregunta sobre quan s'ha d'aturar l'anàlisi de la dada. És a dir, tu has fet un exemple d'un cas d'un estudi sobre l'hospital a domicili i has donat els resultats a l'anàlisi de les dades que jo que he tingut un hospital a domicili i les he vist, m'ha semblat que es quedava en un nivell superficial de l'anàlisi. A mi m'agradaria haver pogut entendre si s'ha fet una estratificació segons quin tipus de patologia, en quin cas concret s'ha retornat al pacient a l'hospital per entendre perquè tothom es mor a l'hospital. Bueno, tota una sèrie de coses que, clar, en algun moment el key player, el political player, el que t'ha demanat l'estudi, ha de parar de fer preguntes i ha d'estar content amb el que just tu dones, tu o els investigadors que han fet l'exercici. Llavors, m'he tornat una mica com obsessiva en dir, ostres, és que no aturaria, per molt que tu em contestessis, de tornar-te a fer una pregunta per tornar-te a fer l'obligació d'estudiar sobre la dada. Llavors, potser és una mica abstracta, teòrica o filosòfica, no? En quin moment un usuari o un decision player ha de quedar-se content amb la dada que es dona, no? Perquè la pregunta és per qui és la pregunta? Per el Carot. Ah, el Gerard. El Carot. I després, com no tornaré a agafar el micròfon i et conec prou per entendre i saber quins són els teus valors, i parlant de dades, em sobta que no hi hagi dones a Catalunya que puguin venir a la taula a parlar d'això. Però bueno, ja està, eh? No tornaré a agafar el micròfon. Molt bé. Ja dic. Bueno, porta't un mig anglès cap a la catalana. No està mal, no? Sí, del tema gènere estic totalment d'acord i de fet en l'última diapositiva que he presentat l'equip doncs n'hi havia unes quantes. Espero que si l'any que ve repeteix una sessió semblant i pugui haver una representació del gènere femení. Sobre la superficialitat de l'anàlisi, clar, en 20 minuts i 3 exemples doncs no donava temps per més. A baix de la diapositiva hi havia la cita de l'article
que allí són 3.000 paraules i 5 figures, no? Explicant amb molta profunditat, no només proporcionant més dades sobre aquell anàlisi, sinó també la interpretació i els biaixos que teníem amb aquestes dades, no? I els ets i uts, com sabeu, bueno, si no esteu familiaritzats, la literatura científica passa uns processos de revisió per iguals molt exhaustiva, en què altres professionals doncs, fan una llegida i fan una crítica dura de l'article i de què li falta i de quins biaixos té, etc etc. Per tant, allí, si teniu oportunitat de veure la diapositiva, l'article científic complet és d'accés obert i és, òbviament, molt més exhaustiu. L'altra pregunta que comentaves és del tot pertinent, perquè estem entrant a l'era de les dades i, no, i ho comentava l'Hugo, em sembla, que ens estem tornant una mica bojos, no? És a dir, volem dades per dades i volem analitzar per analitzar i és molt important fer-nos les preguntes adequades, dissenyar les anàlisis de forma adequada per contestar aquestes preguntes i saber per què farem servir aquesta informació. I d'això en som una mica víctimes, no? A l'àrea de sistemes d'informació del CatSud a vegades arriben demandes de dades i, bueno, i això exactament per què ho vol si aquesta pregunta ja està contestada, no? I ens estem tornant una mica bojos. Però sí que hi ha un concepte que és els dels Learning Healthcare Systems, no? Que són els sistemes de salut que van aprenent d'ells mateixos o que poden aprendre, que el que fan és incorporar evidència que s'hagi generat arreu, utilitzar les dades per veure com estan en això i per millorar, per aportar evidència nova per millorar els processos de salut, la qualitat assistencial, etc. Llavors, al final és una qüestió d'un cost d'oportunitat, no ho puc analitzar tot, no tenim temps ni recursos, per tant, hem de prioritzar. El que sí que es pot fer en aquest procés de millora contínua és aquests estudis que estan en l'àmbit de la recerca permeten identificar, i de fet això es feia en el treball aquest, el que s'anomenen uns Key Performance Indicators, no? Uns indicadors de funcionament, uns indicadors clau de funcionament, que és una llista doncs, molt més curta, molt més limitada, que et permet anar monitoritzant periòdicament i sense invertir massa temps com està evolucionant aquell servei. Si muntem bé aquest engranatge, jo crec que aquest és una mica el futur. Un cop hem arribat a la conclusió d'aquest model assistencial, és segur, és beneficiós, etc etc, establim una sèrie d'indicadors que d'una forma fàcil i sense consumir temps puguem mesurar anualment per veure si aquests indicadors estan millorant o pitjorant i poder identificar una degradació del servei, una pèrdua de qualitat del servei. No sé si això contesta una mica la pregunta. Doctor Vilés. Gràcies. Bé, en primer lloc, moltes mercès a tots per haver organitzat aquesta magnífica sessió. Jo no voldria prendre's gaire temps, perquè jo no sóc un potencial aplicador, un possible aplicador. He estat durant anys director del Servei de Bioinformàtica al meu centre i m'interessen molt aquests temes. Com deia el Joan, fa molts anys que estem fent servir aplicacions que anaven cap aquí, però ara sembla que això està agafant embranzida, per tant és un tema molt interessant. Jo només voldria fer dues preguntes. La primera, tindrem això, ho podrem consultar la conferència en algun lloc? Sí, estarà, sí, sí. A YouTube, el DIEC publica totes les conferències, al cap hi ha un termini de latència, per poder-ho poder disseminar una miqueta, perquè penso que està molt interessant. Moltes mercès per aquesta iniciativa. I la segona, concretament al doctor Herrero li voldria preguntar una cosa concreta, humana. Com és que ha passat de la cirurgia plàstica a la medicina computeritzada? Bona pregunta. Ho ha fet per raons tàctiques relacionades o... Jo construïa robots quan era petit. Tenia a sota de casa un taller on construïa robots. Sempre he sigut una persona molt interessada en la tecnologia i m'agraden molt els sistemes. Els sistemes vius no són tan diferents dels sistemes que volem dissenyar. Al final volem canviar el principi de disseny dels sistemes de salut per fer-ho una mica més semblant a com funcionen els sistemes biològics. I m'agrada la complexitat, i la complexitat jo crec que està en tots els sectors. Al final, aquí alguns ponents podran corroborar que si s'entenen les fórmules de Navier-Stokes per analitzar les turbulències del fluid, s'entén millor la cardiologia. De tota manera, imagino que per un cirurgià, l'assumpte de presa de decisions ràpides
Potser la intel·ligència artificial pot jugar algun paper. Sí, sobretot la planificació quirúrgica. Sobretot el problema de, bueno, en el cas de la cirurgia plàstica, jo no parlo ja ara per totes les restes cirurgians, però la cirurgia plàstica, la demanda del pacient és molt important i és molt subtil. No sap de vegades com expressar aquesta demanda. Jo crec que les altres especialitats quirúrgiques és el mateix, però nosaltres al final som tècnics. Si nosaltres hem de pintar una paret o construir un edifici, al final nosaltres diem, jo vull un color blau, però el pintor ens diu, quin blau? Quina tonalitat de blau? Hi ha milions de tècniques per fer el mateix, una blefaroplàstia, però no és el mateix perquè cada pacient té unes sutileses molt, molt difícils de gestionar. Per exemple, si jo tinc molta grasa al pàrpebre inferior, al final, a la pàrpebre inferior, al final jo he de treure aquesta grasa, però potser no necessito una tècnica que em tregui pell, dependrà si sobra pell o no. I l'elecció de la tècnica quirúrgica depèn del pacient, del patient specific model. Per això jo necessito unes dades específiques per analitzar cada pacient i les seves necessitats. Però bueno, això jo crec que és comú a totes les especialitats mèdiques i els ajuntar diferents dominis de coneixement crec que és on va tot el mercat i totes les branques del coneixement. En un futur deixaran d'existir els metges i els enginyers. Moltes gràcies. A veure, hi ha alguna pregunta més? Perquè avui hi ha Copa de Cava i hi ha Barça, eh? O sigui que hi ha hagut una desbandada perquè la gent volia arribar al partit. Més preguntes? Algú té una pregunta més? Sí, doctor Viader. Aquí la fas? Gràcies, sí. Bueno, la faig a qualsevol, perquè en realitat crec que el que m'ha quedat de la pel·lícula és que tots els països del món i totes les regions del món tenen aquest problema, crec jo. Tots els sistemes sanitaris tenen milers de dades, tenen els historials clínics i tots voldrien, m'imagino, solventar el problema de com organitzar-les, com preparar les bases de dades perquè es puguin ser qüestionades, etc. La meva pregunta és, hi ha algun organisme internacional que s'estigui dedicant a protocolitzar tot això d'una manera sistemàtica? Perquè d'aquí 20 anys, o 15 anys, o 10 anys, tinguem un model únic. De manera que si a mi m'agafa un infart a Toronto, el tio senyor de Toronto em pugui connectar-se i entendre les meves dades del sistema sanitari català i ajudar-me. No, ciència ficció no. Crec jo que si no ens hi posem, si posa Catalunya sola i fa el seu model, si posa Castella fa el seu model, París fa el seu, al final tornarem a tenir, potser disminuirem el número de models, però tindrem a tenir un caos que serà. La meva pregunta és tan senzilla com aquesta. Hi ha algun organisme, la OMS, algú que treballi en aquest tema? Hi ha milions d'organismes que intenten treballar amb l'estandardització. El problema és que no es pot fer un estàndard preconcebit per tot, que no sigui flexible. Aquest és l'avantatge que abans estàvem parlant d'OpenEHR, que és un estàndard que no es basa tant en dir com li diem això? Digue'm, es defineix d'una altra forma, es diu com li diem això en aquest context? I llavors, amb aquesta definició contextualitzada d'aquesta terminologia, perquè no oblidem que la terminologia canvia perquè també canvien els contextos i de vegades necessitem dir les coses d'una manera una mica diferent. Si nosaltres, els metges i la comunitat de professionals mèdics es posés a treballar amb aquests models, seria molt més fàcil implementar-ho. El problema és que estem treballant una mica separats els stakeholders. Ara ja no tant, ara ens estem començant a juntar enginyers amb metges i amb representants dels sistemes de salut, però al final qui ha de liderar la transformació, que és el que té al cap aquests models i aquestes terminologies, són els professionals de salut. I és molt difícil a l'assistència. Potser no estic del tot d'acord amb tu, però és la meva experiència. I hi ha diverses coses.
el que són, òbviament, decisions mèdiques, estic completament d'acord que aquí hi ha un nivell de complexitat i que la gent treballa junts i tot això. Però les problemàtiques que jo veig al sistema de salut a Anglaterra, al Regne Unit en particular, i tota la innovació que s'està fent per optimitzar processos i tot això, la part, diguéssim, de models i de dades no és el problema. Vull dir, sempre dono l'exemple que a Dubai, a l'aeroport, tens 5 milions de maletes que passen cada dia per l'aeroport. I encara ens estem preguntant a Anglaterra com gestionar 4 llits per passar d'un departament d'un hospital a l'altre. Aquí et trobes amb un component psicològic de lluita de poder, i el problema més gran que tenim ara, vull dir, en tot el tema de gestió, de dades, de processos, d'informació i això, és el fet de que les persones se senten propietàries de la informació que tenen i són petits centres de poder. Llavors, una de les coses, vull dir, abans de trobar, vull dir, la pregunta és molt important aquesta, com farem per gestionar, harmonitzar, etcètera, etcètera. Però abans d'arribar ahir, m'agradaria que trobem una forma de fer que les bones, que es prenguin les bones decisions estructurals. I això crec que donant transparència sobre els resultats dels estudis en el públic i donar transparència sobre la governance, no? Com es diu? Governança. La governança del gestió del sistema de salut. Llavors, si tothom veu que les dades diuen això i es pren aquesta decisió, per què PIB s'ha pres aquestes decisions? Clar, però no? Per la transparència, perquè hi hagi aquesta transparència i perquè tinguem digitalitzat el flux de treball d'una forma que ens permeti auditar els outcomes, com estàs dient, i el valor que aporta cada una de les solucions dins del procés, al final necessitem, el primer que necessitem és definir aquest flux de treball. I el flux de treball tampoc està estandarditzat. El problema és que hi ha moltes coses que es fan, per exemple, a quiròfan, que les fa aquell doctor d'aquesta manera perquè és com ha après ell. No està basat del tot en l'evidència. I per arribar a aquesta transferència, de veritat, perquè hi hagi un canvi, s'ha de començar per definir el procés, el flux de treball d'aquest procés. Al final nosaltres traiem les dades que nosaltres necessitem per aquest procés. Si fem una transformació digital per procés i no per sistema, és a dir, no intentar digitalitzar un hospital, sinó digitalitzem un procés, després un altre. I quan haguem demostrat que som capaços de traçar i de millorar procés per procés, és que els metges mateixos ho faran. Jo crec que ho hauríem de deixar aquí, perquè tenim una copa de cava i tenim el Barça. En qualsevol cas, per acabar el vostre comentari, el món no està en el millor moment de solidaritat, com podem veure tots cada dia, i les dades mèdiques ara deuen ser l'últim interès que té en els dirigents polítics. En qualsevol cas, agrair-vos a tots la vostra assistència i sobretot als quatre ponents la vostra participació. Moltes gràcies.